TV a la tercera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà aquí al camp de Badalona Sud, al camp dels Badalona Dracs en aquesta màxima divisió, màxima competició de la Lliga Nacional de Futbol Americà. El partit de la segona, tercera jornada enfrontarà els València Giants, equip que arriba aquí a Badalona amb el mateix balanç de victòries i derrotes, 1-1. Comentàvem, els dos equips arriben en aquesta tercera jornada amb una victòria i una derrota. Els Dracs van començar guanyant el primer de l'Hospitalet en el derbi català aquí en el debut de la competició de la primera jornada. El segon partit va perdre a la seva visita al camp de València Firewatts, i els València ja van començar el partit a la competició precisament perdent amb València Firewatts en el derbi valencià, i van guanyar a continuació els Osos Ribas en la segona jornada. Música! I lluiten ara en aquesta tercera jornada per mantenir-se, doncs, ben a prop dels València Firewatts, líders de la competició amb dues victòries i cap derrota, i que avui visita el camp de Voltors. Per aquest partit, per aquesta ocasió, comptem aquí amb un convidat especial. Tenim aquí a Ignasi Heras. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Molt bé, home, anar fent. Ignasi Heras estarà avui amb nosaltres per comentar aquest partit. Estem aquí esperant a l'entrada dels equips. Dels equips. I ara veiem com entren els Badalona Dracs amb Sergi Gonzalo, el quarterback, el dorsal número 7, portant la bandera del conjunt de Badalona. Ara sona la música, una mica endarrerida. Bueno, Ignasi, anem a aprofitar aquests moments previs al partit per parlar una mica com es presenten els dos equips. Hem pogut veure un primer partit de Dracs amb molt bones sensacions contra uns pioners que, sí, és veritat que no estan en el seu millor moment, però bueno, un derbi sempre és un derbi, un primer partit sempre costa. El que està clar és que Pioners és un equip que ara mateix està en reestructuració, no només tècnica i el propi club, sinó que el propi equip s'està reestructurant. Tots sabem que en el futbol nacional això significa, doncs, que has d'estar a expenses que et vingui determinada bona generació de jugadors, és complicat, i ho sabem, ho sabem tots. Pel que respecta a Dracs, després del partit de València, doncs, home, al final va acabar sent un resultat que es va perdre d'un únic field goal. Sí, no, és un resultat per sort remuntable. Exacte. La visita aquí a Firewatts, potser vam tenir la mala sort de tenir com a lesionat important a Nate Prouts, que precisament debutava amb aquest partit després de no poder fer-ho contra Pioners. A la tercera jugada ja es va lesionar. Sí, i de fet, Nate, doncs, li enviem una forta salutació, perquè segurament ens estigui veient ja des de Seattle. Exacte. L'han operat ja aquesta setmana d'una rotura del tendó rotulià, i per sort sí que podem comptar és amb un reforç d'última hora. Sí, de fet ha arribat aquesta setmana. De Mick Johnson, un línia ofensiu d'un bon tamany, el podem veure amb el número 50. Mentre el que estem veient és el sorteig del partit. Tenim com a capità principal Ferran Llinàs i Íñigo Basurto, el dorsal 58 de Giants. També tenim el dorsal número 9, Kevin Dooley, el irlandès, nord-americà irlandès dels Badalona Dracs, amb el dorsal número 9. Amb el 54 tenim Àlex Mancha, i amb el 25 a Curtis Cano, el màxim anotador de la temporada de la LNFA Sèrie A, amb 7 touchdowns. La veritat és que l'altre dia va marcar els 4 touchdowns, doncs, contra Firebats, va fer un molt bon partit. I veiem que els sorteig començaran retornant els Badalona Dracs, i si no passa res estrany en aquest primer retorn, la primera ofensiva serà per l'equip local. En el cas de València Giants, és un equip que aquesta setmana ha pogut acabar-se de reforçar. Tinc entès que ja per fi poden disposar del seu quart. El Ricardo Quintana, sí. És un corba que ja tenien preparat, ja tenien pensat tenir Giants des de principi de temporada, per problemes burocràtics, podríem dir. No ha pogut arribar fins a aquesta jornada, va arribar, em sembla, tot just dilluns, i ja està a la disposició de les ordres de Santiago Torres, el head coach de València Giants.
I també el que veurem ara és un canvi de posició, perquè fins a aquesta jornada havia estat Ivan Ventre, sí, el dorsal número 3, que havia estat jugant de quarterback. Ara, amb l'arribada de Ricardo Quintana, doncs Ivan Ventre passarà a jugar de receptor. I com a jugadors destacats també tenim el número 45. Veiem que és un tros d'home, no? Podríem dir. Un tros de jugador. Des d'aquí, un tros de jugador. El dorsal 45, Ralph Pineda, el jugador americà, el que l'hem vist actuar en posicions de linebacker i també de fullback, de corredor potent, per guanyar primera una amb una llardeta. Tu el posaries, no, Ignasi? Sí. Sense cap mena de dubte. Sense cap dubte. Però hem de dir que l'americano que porta tracks tampoc és de tamany petitet. No, ja el podrem veure. Sí. I sobretot, ho dic perquè jo vaig veure el seu primer entrenament en el club i s'ha de reconèixer, a més, que és molt ràpid de moviments. O sigui, ja veureu que és un tio que és gran. Jo l'he vist que tant, la veritat és que l'he vist que té una velocitat de desplaçament i de cames molt important. Bueno, esperem que sigui un bon reforç per al club. Està preparat ja perquè efectuïn el kick-off a l'equip valencià. El seu jugador francès, Clement Ofan, serà l'encarregat de fer el xut. Veiem també preparats a Javi Fernández amb el dorsal 42 dels Badalona Dracs i a Curtis Cannon amb el 25. Jo crec que des d'aquí veig una bona muralla, no? Sí. Alex Mancha, Felipe Archilla, Joan Delgado i Roger Martí. La veritat és que jo m'hi ficava a retornar pel centre amb aquests. Bueno, veiem aquí, comença el partit. Un xut directament a fora. A fora. Un xut molt estrany, perquè suposo que no han volgut arriscar el retorn de Drac. Si donen una posició de camp molt bona, també, si l'accepten aquí. Bueno, si no ha votat dintre del camp, sí, és falta, sí, no, que els refrescs estan. No, m'ha semblat que n'hi ha votat. És que no sé si ha votat dintre o fora. Vist des d'aquesta banda, el cel vota a l'altre costat, no acabem de veure si ha votat dintre o fora. No, surt l'atac, no. Surt l'atac dels Dracs. Aplicaron una falta 5 yardas y salió la pelota. Veus, s'acaba sortint un retorn fins a mig camp, que no està gens malament amb aquest xut. Però bueno, ens quedem sense veure una de les jugades més espectaculars per mi del futbol americà, com és el kick-off return. És una mica sorprenent que la tercera jornada viatges així, o et fa molta por el possible retorn del Javi o del Curtis, sí, o realment és perquè tu no ho tens ben treballat, o potser no, és una mica estrany exactament el que volíem fer. Igual volíem fer un onside kick. Igual sí, però bueno, tot preparat ja a llarg de 42 del camp dels Badalona Dracs. Veiem a Sergi Gonzalo amb shotgun preparat per rebre el snap. Veiem la motion de Javi Fernández situant-se de receptor, fumble en el snap, l'agafa Sergi Gonzalo i entra amb contundència precisament el dorsal 45, Ralph Pineda, que comentàvem, el jugador americà dels que Giants. Que està jugant de tackle, en defensa. Se'l veu gran, Sí, sí, però a part és el capità. Sí. Bueno, també tenim gent gran, nosaltres. Sí. Tenim una línia molt gran, uns corredors força àgils, també. Està jugant de mai, linebacker. Està jugant de mai. Veiem l'engany cap a Javi Fernández. Finalment, Sergi Gonzalo queda amb la pilota i rep un nou sac per part del dorsal 43 dels Giants, i del dorsal 35 ha estat Alejandro Sauquillo. Em sembla que l'ajuda, si no m'he fixat malament, ha estat del dorsal 35. 35 i 43, diria. Oi que sí? El 35 no el tinc controlat. Veiem aquí la repetició. Hi ha hagut el fake d'entrega cap a Javi Fernández. És el 43 i rep l'ajuda del 35. Doncs sí, tenim controlat el 35. Era Juan Ángel Turpin, quan veiem l'escapada de Sergi Gonzalo. Amb els peus per endavant, arriba fins a just la divisòria del camp. No, li falta una mica més. Està allà al camp dels Giants, però és un quart d'alt. És un quart d'alt molt llarg. 6 yardes. Surt l'equip de Pan, no se la vol jugar. La veritat és que les dues primeres jugades han estat molt dolentes. Bueno, ho veurem, a veure. El primer snap ha sortit malament, això sempre ja et condiciona tot el drive. Malament la jugada. Després... exacte. És un sac que ja et deixa més de 10 yardes, ja et no condiciona... No s'ha entrat el segon fake de Javi amb l'option que teníem preparada amb... Hi ha 12 en el camp, sembla ser, per part dels Dracs.
Institución ilegal, equipo de gas, más de 11 hombres en el campo. Efectivament, són 5 yardes enrere. De totes maneres, aquesta falta si s'ha de fer alguna vegada, que sigui ara, no? Ara, un, sí, a l'inici del pan, partit. I en un pan, vulguis o no, fins i tot quedarà un millor pan que no tan a prop, no? Bueno, esperem que s'estigui sentint i es veiem bé. Veig que va retornar al linebacker americà. Des de casa, retorna al linebacker americà, sí senyor, Ros Pineda. Està situat, Javi a punt d'agafar-la. Sembla ser que la deixaran ben a prop. Ben a prop. De la llarda 5. A la 5. Molt bon xut. Molt bon xut. Fixa't. Al final, les 5 yardes. Les 5 yardes en... De la penalització. Ens poden haver estalviat el... Bueno, un primer 3 i fora per Drax. Com diu el Cruyff i el Charlie Reixac, encara els cigrons encara no estan a lloc, s'ha de deixar que la cassola es posicioni, perquè jo crec que és fonamental el primer snap. El primer snap ha sortit malament, ha acabat amb sac, et veus ja a més de 10 yardes, ja et queda ja tot el drive condicionat, per això. I al no sortir-te la segona jugada, que també acaba amb sac, doncs ja tens el drive perdut. Val més assumir-ho, no arriscar-te. I ara anem a veure l'atac de Giants, que també s'estrena en el camp, i la defensa de a Ricardo Quintana, el quarterback. Max Dicari dona la pilota a la mà per Juan Ángel Turpin, el dorsal 35. Quan veurem ara la defensa dels Drags formada per Marcos Carmona, Dan Menzel, el jugador húngar, Jordi Martí, Sergi López i Kevin Dooley, començant la tripleta de linebackers formada per Alex Mancha i Javier García Maño. Com a divis tenim a Carlos Carminati, Ian Escoda, Albert Pascual i en Marc Pinya. No li han posat foto perquè finalment no ha pogut estar. No ha pogut estar perquè té un tenim número lesionat. Tenim Joan Carles Bartra com a, que està... com a safety. Quan tenim aquí la visita de Jordi Creixell, en cap de premsa de la Federació Espanyola de Futbol Americà. Avui li ha pres el lloc. Està aquí amb nosaltres comentant el partit. Hi ha hagut un fumble. Veurem. Per Dracs. Donen possessió per Dracs, que recupera la pilota. Sembla ser que ha estat, doncs, precisament Dan Menzel, el jugador húngar. Sí, senyor. Recuperant la pilota a la llarga 13. Sí, la llarga 13. Molt bona situació de camp. Veiem aquí la repetició. Era una nova cursa de l'equip valencià. Sí, que els dos atacs que hem vist han sigut amb Information, amb el jugador americà de fullback. I en aquest cas... Sí, també estan... Estava molt dins de la seva zona. Sí, no podia anar a buscar. Javi Fernández. Amb una bona carrera. Exterior, veiem ara els titulars. Sergi Gonzalo com a quarterback de l'equip de Badalona Dragons amb Curtis Cannon. Com a corredor, Javi Fernández. I Joan Carles Bartra, Mick Johnson, el nou jugador. Com a línies ofensius amb Dan Menzel, David Benmayor, Joan Delgado i Felipe Archilla. Amb Ferran Llinàs com a receptor i Quim Fornaguera amb el dorsal 30. Els receptors d'aquests Badalona Dragons que estan situats ja a poc menys de 6 yardes. 6 yardes. Unes 6 yardes de la zona de notació, quan veiem que està sent atès un dels jugadors dels Giants. No podem veure des d'aquí el dorsal. No veiem el número. Quan sí, el que escoltem són les ordres de Xus Fernández. Les correccions de Xus Fernández. Aquí aprofitant la defensa. Estem just situats a sobre de la banqueta de Drac. Potser es colen, fins i tot tenim aquí un... Posem el temps mort del bàsquet, no? Que posen així el micròfon. Doncs gairebé seria el mateix. Doncs per sort sembla ser que es recupera Miguel Martín Sierra, el dorsal 55 dels València Giants. I així és perquè surt ja corrents per seu propi... Per mi peu. El seu propi peu. Quan estem ja reprenent el partit amb segona oportunitat, poc més de 3 yardes, a la yarda 6 del camp dels Giants, una situació immillorable per aconseguir els primers punts d'aquest partit que l'enfronta València Giants. El Gonzalo li dona la mà a Joan Carles Bartra, se'n va de... No! Se'n va de ser que podia amb el seu típic tall
marxarà de Ralf Pineda, el dorsal 45, finalment l'ha pogut agafar. I fins i tot han perdut algunes llardes en aquesta jugada. Veiem aquí la repetició. Semblava que anava a ser una passada, potser, cap a Javi Fernández. Sí, hi ha hagut un engany, hi ha hagut un engany de pas, de passe. S'ha anat tothom cap a aquella banda, ho veiem perfectament. I aquí li han donat, però ha trobat una autopista, un forat, directament. Un forat molt... Ralf Pineda. I l'ha aconseguit agafar del turmell, eh? Que sí. Ha anat justet, però... De fet, ni l'hi ha agafat, ni l'hi ha pogut fer una barrida. Veiem aquí a Miquel Andolf, el gran doctor del Badalona Dracs. S'estava saludant d'aquí des de la banqueta. Sembla ser que arriba el primer temps mort del partit. Equipació il·legal, acaben de xiular en el jugador americà, justament en el 45. He vist que els estaven donant unes proteccions de portar algun guant, sembla un guant, i estan retirant algun tipus de protecció del canell o de la mà. Tot molt estrany, la veritat, des d'aquí sí. No podem percebre realment el que ha passat. Però és que el que és sorprenent és que els àrbits fan una revisió del material justament abans de començar el partit. Sí, igual bueno, és algun tipus de protecció que s'ha col·locat en sí. Posteriori, el jugador. Home, de fet, ahir vam poder veure, jo vaig estar al camp una estona, el partit d'Osos i Unes, i realment hi ha jugadors amb pantalons d'altres equips i tot en el mateix equip. Uns amb mitxetes, els altres no, mitxetes negres, doncs, mitxetes vermelles... Doncs això, la normativa de FIFA és ben sí. Clara, la normativa de competició, sí, vull dir que no hauria de passar. De vegades es mira per uns, no es mira per uns altres. Això també podria ser. Però bueno, no entrarem en detalls. Quedem amb aquest tercer down. Després d'aquest temps mort, demanar per l'equip valencià, tercera oportunitat. I unes 6 yardes des de la yarda 9. Del camp dels Giants. Veiem a David Benmayor com a centre a punt de treure l'snap. Sergi Gonzalo ja amb la pilota a la mà buscarà la passada. Veurem si troba algú. I sí, ha aconseguit completar-la. Ferran Llinàs! Grandíssima recepció del capità. De Ferran Llinàs llançant-se al terra, eh? Haig de dir que Ferran... Tot un jove, aquest xaval. Ferran i jo havíem jugat junts... No diguis quan. No diguis quan. No diré l'any. No diguis quan. Veus, també amb tu havíem jugat junts. No diguis quan. No, mira que content surt del camp aquí Ferran Llinàs després d'anotar el primer touchdown del partit. De fet, això sí que ho puc explicar, però abans de començar el partit parlàvem amb el Ferran de que quan ens vam conèixer tots dos teníem cabell. Sí. Ara també en teniu, no? Bé, molt poquet. També... Doncs els 6 primers punts del partit pels Dracs després d'aquesta recepció de 9 yardes de Ferran Llinàs. En el primer quart d'aquest partit, el xut de Carmona a punt de marxar a la carretera. I ara veurem la repetició del touchdown. Veiem Sergi Gonzalo amb l'snap. I la pilota a la passada i Ferran assegurant. Igualment la línia d'atac li ha donat molt de temps, eh? Sí. Gran recepció de Ferran Llinàs per fer pujar els primers 6 punts al marcador. Carmona ha adoptat també a l'extra. I el 7-0 per l'equip de Badalona en aquest primer quart. Sé que és un drive molt difícil d'analitzar per la defensa de Giants, però en tot cas està clar que si deixen tant de temps a Sergi Gonzalo per pensar... Sí. I perquè Drax pugui fer el seu joc de backfield, d'enganys, de carrera, ho passaran malament. Jo crec que la idea de pressió que han intentat fer en el primer drive, aconseguint 2 sacs, crec que és més adequat que no aquest tipus de defensa més contemplativa. Sí, no, la veritat és que al principi s'ha vist molt agressiva la defensa de Giants en aquelles 2 primeres jugades. També és cert que en un tercer down potser sí que s'esperaven a la passada, i de fet li ha costat trobar algun desmarcat, sí. I Ferran no estava del tot desmarcat. El llançament ha sigut molt bo, la recepció, i la recepció o sigui, també. La cobertura també no estava del tot malament, si és cert que, clar,
quatre oportunitats als Dracs, tal com estan, a 10 yardes, alguna, a la yarda 10, alguna et fiquen. Sí. Bueno, tot preparat també pel kickoff posterior a aquest touchdown de Ferran Llinàs, el xut de Carmona, Marcos que sí, Carmona, que sí, el jugador mexicà, des d'aquí donant una gran salutació als seguidors mexicans. Veiem el retorn del dorsal 85, molt bona cursa, sortirà fora de límit, ha estat, crec, Miguel Meritén, efectivament Miguel Meritén, el dorsal 85, un jugador que el coneixem des del ben jove, sí, senyor, jove, i sabem el seu potencial. A part, és un jugador que jo em recordo jugant a júnior, era un jugador que jugava de quarterback, de linebacker, de corredor, de receptor, jugador, és un, el que feia falta. És un prospecte... Sí, potser li faltava, potser... especialitzar-se. I encara li falta especialitzar-se en una posició que segur que la que decideixi la farà bé, però si este és una mica el, era el playmaker del seu sí, equip. Però és que això a les categories inferiors, sempre cada passa, com en júnior, i tu saps, passa molt. Que els jugadors que són físicament molt i tècnicament valuosos acaben jugant a moltes posicions. Bueno, ens fixarem ara que ja està com a tackle defensiu Mick Johnson, el nou fitxatge, el dorsal 50. Veiem que té double team, bona recepció del dorsal 80, aconseguint el primer down. Ha estat Tomás Nieto. De fet, Giants, ho han comentat, tenen un planter nacional molt bo. Molt bo. S'ha de dir que té jugadors molt bons, joves. S'ha de recordar, potser tu la recordes, perquè potser tu estaves en aquell partit, fins i tot en l'equip contrari, però en un partit júnior van fer un partit memorable en la generació de Giants. Un partit contra Búfals. Sí, no, de fet jo estava com a coordinador de defensa. Sí, sí, va, vaig patir la remuntada. Em sembla que amb 7 jugadors van aconseguir remuntar i van fer un partit molt mal. Fa l'efecte, estava Álvaro Cosino, estava Jorge Huete, estaven jugadors que estan aquí avui amb els Giants. I de veritat, mira, dos primers downs consecutius. Estan fent un joc de passe ràpid molt, molt interessant. Estan fent els passes a 6-7 yardes, aconsegueixen el primer down. No, i a més han aconseguit córrer després de rebre, sobretot la banda. Per això, que estan guanyant. Ara veiem la repetició. És un joc. L'està aguantant la línia. De totes maneres, es treu ràpidament. Sí, sí, és un joc de passe ràpid. La llença forta, la veritat, ha fet bons passes de moment per portar 3 dies entrenant amb ells. Sí, més que res, sorprèn que puguin estar tan ben coordinats, sí, portant tan pocs entrenaments junts. Jugada interior de Ralph Pineda, el poderós jugador americà, 3 yardes de guany amb aquesta cursa. Sí que potser per l'aspecte, el quarterback no dona un aspecte de que sigui massa àgil, però sí, després es mou bastant bé pel que hem pogut veure fins ara. Sí, que no et sorprengui que també surti en alguna jugada del gany. A més, sabem que els quarterbacks mexicans són molt valents, els agrada córrer i són uns jugadors molt valents. Tenen futbol, aleshores saben quan han de fer-ho. Tenen molta experiència, normalment. Se'l veu dirigint bé a l'equip per portar, el que diem, 3 entrenaments amb el conjunt valencià. Segona oportunitat, 6 yardes ja, a la yarda 25. Els Dracs busquen novament la passada i ara se li ha escapat. No ha pogut rebre la dorsal 80 Tomás Nieto. Pràcticament una repetició de la que havia agafat abans, que ha fet un guany d'unes 15 yardes anteriorment. Ara no ha pogut atrapar-la i ara sí, aquest molt important tercer down i 6 yardes. Veiem la repetició. A l'esquerrà, quarterback Quintana, el mexicà, provenent de Burros Blancos, l'equip de, del Politécnico mexicà. És tercera oportunitat, 6 yardes. Novament Quintana busca la passada exterior cap al dorsal 27 i atrapa la passada i touchdown, sembla ser touchdown. Veurem Jonathan no, Piqueras, és que no sé el... veurem si l'ha donat o no, perquè no veiem la senyal de l'àrbitre, no? No veiem la senyal de l'àrbitre? No sembla... No hem vist cap senyal. No, li està... No. A veure... A mi m'ha semblat que sí, veiem aquí la jugada típica chair de Jonathan Piqueras, se la col·loca molt bé,
la reba dins i... Sí, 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 que ha entrat. Sí, sí, ha entrat. Ha entrat clarament. Com a l'àrbit no ha fet la senyal del touchdown, no sabíem si és que havia trepitjat fora del camp o no. No, és... No, estan donant primer down a la yarda 2 o 3. No, però això pot ser l'extra, no? No, perquè aleshores el down marker marcaria... I ara veiem... Marcaria que és un intent de 2. Ara veiem, efectivament, que surt a l'atac. Ha sigut touchdown de Jonathan Piqueras. Això era l'extra. L'extra que era de 2 punts. Que no ha pogut completar-la amb Tomás Nieto. I sí, hi ha hagut touchdown de Giants. No hem vist la senyal de cap àrbitre. De cap. I a la vez és que l'àrbitre de la banda s'ha quedat, no ho ha fet. La pilota la mà, no ha fet cap senyal. I a la vez el down marker estava marcant que era un try de 1. Sí, no, això pot ser perquè no l'ha posat. Es posa, però es posa torçat. De costat, sí, sí. Però estava com si estigués indicant primer down. Sí, el try no ha estat bo. En tot cas, 7 a 6. El try que buscava, el que està clar és que no tenen xutador per xutar mals, no? Això sembla. Doncs, molt bon atac, de Giants. Ha corregut tot el camp molt ràpid. Pràcticament haurà fet unes 8 jugades d'atac. Sí, sí. S'ha creuat sencer. I ha completat, crec que 5 de 6 passes. Sí, no, està clar que aquest tipus de passe de 6-7 yardes és el que hauran pogut entrenar amb el quarterback. Sorprenent el que diem de que un quarterback que acaba d'arribar aquesta setmana. Igualment, hem de reconèixer el que parlàvem abans, el Miguel Meritén és un nano amb unes capacitats. Torna a fer un xut, ara sí que picant. Un altre cop curt. Està clar que tenen un problema amb el xutador. És Roger Martí, bueno, el xutador és Jorge Huete. Jorge Huete, carinyosament, té problemes ja ell mateix. El que et deia és que tenen un grup de receptors nacionals o que poden jugar de receptors. Ho veiem aquí, a l'extra. L'intent d'extra point. Molt aquí, bona molt bona cobertura de Carlo i de Kevin també posant pressió. De totes maneres, se li ha escapat pels pèls. Al moment està mostrant... I el que està clar és que ara sentirem els crits del Xus Fernández, sí, ajustant la defensa, arrossegat. Suposo que per tot aquest tipus de joc de passes. S'han arrossegat bastant. Així està dient ara mateix. Bueno, Sergi Gonzalo aconsegueix treure-se la molt bona. Mans. Bona jugada d'engany. El Javi Fernández que aconsegueix marxar del primer, finalment en el placan. Aquí, tot just a baix de la nostra posició, ha pogut guanyar un parell de llardes. La veritat és que l'ha baixat, o sigui, o l'ha pujat. L'ha pujat. La recepció té molt de mèrit. Amb la punta dels dits, veiem aquí la repetició. Aquí l'engany, amb la pressió. Treu i de baix, amb la punta dels dits, aconsegueix rebre la recepció. Javi Fernández i guanya aquesta llarda. Perquè si no, la pèrdua de llardes hauria sigut considerable. No, era un passe endavant. No, el passe no, però dic, si no, el sac que ha estat a punt de rebre Sergi. Passada incompleta, no està acabant d'arrullar. La veritat és que la defensa estava seguint molt bé també ara. A Ferran Llinàs. Novament el dorsal 35, que s'està mostrant molt participatiu. Juan Ángel Turpin. Jugant en atac i en defensa. Hi ha algun jugador com precisament Joan Ángel Turpin o Piqueras, l'autor del touchdown. Jonathan Piqueras és el que t'anava a dir. I Meritén, que han sortit de Bous, de Museros, sí. De l'equip de Valencià, també proper a la capital levantina. Tercera oportunitat. I tots dos, com tu bé deies, són jugadors que ja a la categoria júnior eren molt destacables com a perfil de jugadors. Són bueno, tres doncs, i fora de dracs. Una altra passada incompleta de dracs que no s'està mostrant gens. Podríem dir... còmode. Sí, l'atac no està gens no còmode. No està gens còmode, només ho ha pogut estar quan s'ha vist en una situació molt favorable. Però amb els dos drives que ha començat aquí, ha estat tres i fora. Tres i fora i guanyant dos jardetes en els dos drives. Veiem la patada del mateix Sergi Gonzalo i Kevin Dooley, que atrapa la pilota a la yarda 18. 18, aproximadament 17-18, des d'on començarà un nou atac. I ara sí que aquest és important, que comenci la defensa a rutllar una mica i pugui almenys posar més dificultats a l'atac de Jo suposo, a més, que hi ha el problema afegit que sense el quarterback, el que hagin pogut analitzar l'estaf de dracs aquesta setmana no és el joc, o no té per què ser el joc que ara està fent Giants. Per tant,
serà un partit interessant a nivell tècnic i tàctic, perquè s'haurà d'anar ajustant a mesura que vagin detectant el tipus de joc que farà Giants, per la que dèiem, justament, perquè abans no tenien aquest quarterback, i per tant el joc no té per què semblar-se al que fins ara havia estat fent Giants en els seus partits anteriors. Bueno, primer deu pel Giants. Carrera interior. Que si ha guanyat algo, ha guanyat una llarga. Aquí no hem vist en acció encara, i no estem veient, és el dorsal número 3, que era el que estava jugant de quarterback fins la setmana passada i que en teoria anava a ser un dels receptors, el mexicà Ivan Berte. El veiem en funcions potser de coordinador d'atac, no? Enviant les jugades des de la banda. Per ara sí, i suposo que deu ser el millor, deu ser el quarterback suplent i no el volen arriscar. Bueno, té bons receptors, eh? Podem estar veient aquí mateix. El dorsal 80, el dorsal 10, com és Álvaro Cosín, que aquest també va agafar dos passades, s'enxufa en el partit. Ara sí que rep la pressió i ara sí que arriba el sac de Carmona. Marcos Carmona, el jugador procedent ja fa molts anys dels Borregos de Toluca. Sembla que aquesta és la cinquena o sisena temporada del jugador mexicà. Veiem aquí la repetició, molta pressió, dorsal 54, dorsal 30, finalment intenta marxar i per allà darrere entra Marcos Carmona per aconseguir aquest primer sac del jugador mexicà. El que em referia amb això, Cristian, és que no deixa de ser una mica normal que aquests inicis siguin una mica de tanteig i d'ajust. Sí, però de tanteig i d'ajustos sí, però... Sobretot per part de l'estat de Dracs, que jo crec que té més a ajustar que no Jaia, perquè València coneix el joc de Dracs. Veiem el segon temps mort ja demanat per València Giants. Doncs comentàvem que València ho està fent bé en defensa i en atac també. Però perquè sí que... Però perquè s'han trobat allà... O sigui, s'han trobat el joc de Dracs que ja coneixen, diguem-ne. O sigui, és a l'estat de Dracs que posats a triar, és un staff que no tindrà tampoc cap problema en fer ajustos. L'únic és que s'hauran d'anar fent a la mesura que transcorri el partit, simplement perquè l'scouting que hagis pogut fer no et val, perquè et canvia tot amb l'arribada d'un quarterback nou. Sí. Per tant, suposem que ara ja aquesta nova defensa, per ara els estan posant en molts problemes, de fet ens trobem encara estan en un tercer down i 12 yardes o 13, i per tant... Bueno, és el que comentàvem, que les coses s'hauran d'anar situant i estàvem convençuts que Xus Fernández aconseguiria ajustar la seva defensa per tal que s'adaptés a aquest nou joc de Giants. Que igualment és un joc que pots defendre'l molt bé, però que a l'encert, per el que estem dient, per els prospectes tan bons que té Giants com a receptors i aquest quarterback, que l'encert, per molt bé que tu defenses, pot fer que rebin la pilota. O sigui que és una defensa molt difícil. Sí, així és. Important, aquest tercer down. Sí, perquè donaria molta empenta també a Dracs. I també seria, en cas d'aconseguir el primer down Giants, també seria un nou cop. Un cop. Per la defensa de Dracs, després d'aguantar aquestes tres primeres jugades. Tercera oportunitat, 12 yardes des de la yarda 16. Busca exterior, completa el primer down. Veurem si la donen. Sí, efectivament, Álvaro Cosín ha sortit enrolat el quarterback Quintana, un jugador esquerrà, que a més rolar cap a la dreta i llançar amb l'esquerra. Llançar amb l'esquerra té molt de mèrit. Encara ho complica més. Hem vist, era lògic aquesta trajectòria també d'Álvaro Cosín, buscant un comeback un cop el que fa el primer down. Saps que amb un tercer és probable que aquesta trajectòria la tinguis en els exteriors, perquè és la més lògica per assegurar el primer down. Igualment és el que et deia, és una defensa aquesta del passe ràpid i a unes 7-10 yardes. Ha entrat molt la pressió pel centre i ha aconseguit sortir molt sol. Sí, ha sortit molt bé per... Bueno, novament primer down per Giants, primer i 10. Veiem la carrera, ha trobat un passadís, Ralph Pineda, qui li treuen el casc després d'haver guanyat més de 15 yardes. El jugador americà
Giants. Està clar que quan corre així li has d'anar baix, eh? Sí, veiem aquí com troba un forat. La veritat és que sí, sí, en el cap A no hem vist a ningú. I sí que ha anat a baix, evidentment, Javi García Amaño. Sí, sí, perquè en aquest oi has d'anar baix. Un bon cop. Ara... Doncs Giants ja està al camp de Dracs. Han sortit d'aquella compromesa tercera situació, han fet ara un nou primer down amb 15 yardes i ja es troben a la yarda 40 del camp dels Dracs. Primera oportunitat. Veiem tres receptors aquí a l'esquerra de l'atac de Giants. La pilota per Juan Ángel Turpin, el dorsal 35, placat per Ian Escoda, el 21 dels Dracs. I mocador, en Òscar Nogués. Ha tret algun mocador per alguna contusa? Sí, jo crec que al final de la jugada. Sí, perquè no hi ha hagut cap cop, deu haver sigut algú per parlar, no sabem d'aquí. La pelota muerta, la pelota es necesaria, podemos hacer un poquito de Drax, tenemos 15 yardas, primero, la pelota muerta, violencia necesaria, Dan Menzel, violencia innecesaria, y 15 yardas. Veurem ara la repetició, ens hi fixarem una mica, a veure què ha passat, ha estat el dorsal 70, l'estan aquí empantant, arrossegant, s'ha anat a la imatge, hem vist que l'estaven arrossegant entre tres línies. Sí, li han fet un double team, que un bloqueig o triple. La qüestió és que és primer down, novament per Giants, situats ja a la yarda 27, no, 23. Molt a prop ja de la zona d'anotació, busca la passada, bum, Jordi Soler primer l'ha tocat i a punt ha estat també d'interceptar-la. A punt ha estat d'interceptar Jordi Soler. Aquest passe de l'atac de València. En rectifica el gran coach Sebas López. Sí. Que Meriten també a sènior és un gran playmaker. Sí, home, clar. Bueno, és que Sebas ha estat a Giants fins l'any passat. Exacte, el coneix prou bé per poder rectificar. Oh, tant, sí, és veritat, el coneix. Playmaker, però potser destacava més amb Junior. Aquí veiem Jordi Soler a punt de treure i a més ha donat la volta molt ràpid per intentar agafar-la. Per intentar, però no ha arribat. Segona oportunitat, yarda 23, 10 yardes per als valencians, molt bon moment. Ara Jordi Soler. Jordi Soler intercepta, a punt, l'ha tingut Javier García. Molt de mèrit, molt de mèrit Jordi Soler, que suposo que més amb veterania. I a punt ha estat la defensa de Gràcia un altre cop. Interceptar. Molt de mèrit Jordi Soler, que amb la seva veterania ha aconseguit colar-se, posar molta pressió en el quarter, perquè quasi regala el passe a... Sí, la tenia. Mira, veiem la repetició aquí. Jordi Soler entrant tot sol. Sí, no? Ha tingut agafat, semblava que s'escapava. I l'ha llançat aquí, i li venia, i a més si l'intercepta, sí, és que se'n va sol. Se'n va sol. Se'n va sol. Que ha sigut una pena que se li hagi caigut en el... Novament busca la passada, volen els mocadors, la passada no es completa, quan ara sí que veiem a Ivan Vente, el dorsal número 3, que precisament s'acaba de quedar trabat. Sí, em sembla que s'ha trossat el turmell al caure. No, el bassó, semblava. Hi ha un mocador, jo l'he vist que el llançava a l'àrbitre de la banda de Giants. A veure si ens indiquen la falta. Haurà sigut de posició, suposo que es declina, veiem aquí la repetició. Ha tingut molt de temps, aquí tot sol. Sí. Formació il·legal, equip de Giants, 4 homes en backfield, la penalització és declinada, quarto down. Doncs la penalització és declinada perquè havia estat formació il·legal de l'atac de Giants. Igualment ha sigut interessant l'ajust que han fet ara, que ha sigut el jugar al fullback nord-americà, el número 45, per evitar la pressió de la línia de Drax, ha rolat junt amb el... O sigui, diguem-ne que ha fet de protector del rol del quarterback. S'ha anat amb un guardaespatlles. Exacte, ha fet de guardaespatlles el rolat. Està clar que no tenen xutador, perquè no, també juguen al guarda. Bueno, no és tampoc una mala decisió, no? Estan profuns, i si el xutador no és bo, doncs per què arriscar-te? Doncs mira...
Doncs mira, mira, no només no s'arrisquen, sinó que anoten. Mira quin forat aturat per al centre amb el jugador francès Clément Offen, el dorsal 48. Ha trobat un forat per centre a la defensa. Sí, sí. Ha aconseguit aquest touchdown. Col·locant el 7-13. Favorable. Veiem la repetició. Una formació oberta amb 4 receptors. Sí, aquí ha fet una trajectòria interior des de, sortint des de Tyren. No, ha sigut... Sí, sí, ha agafat a la defensa. Entre els dos safeties. I ara, doncs... jugaran els dos punts. Sí, sí, sí. Ja que no tenen... Està clar, el tema del xut no n'hi ha, per tant, jugaran sempre dos punts. No, perquè sembla que l'últim partit, Jorge Huete, el que comentaven, estaven llançant, xutant pilotes de Nivea. He vist alguna foto xutant alguna pilota de Nivea. Ens centrem en el partit, passada ràpida, novament, cap al jugador francès, Clément Offen, i situa... El 7-14. Tampoc ens alarmem, no deixa de ser la distància d'un unitatge. No, a mi el que em preocupa és que... Sí, que aquest passe ràpid... Van arrossegant, sí, aquest passe ràpid, està clar que comença molt profund en el seu camp i estan aconseguint les dues vegades. Novament surt. Des de la posició de slot i troba un forat enmig de la defensa. València es col·loca pel davant. El que està clar és que ja ens està aconseguint combinant la carrera de potència per als caps interiors amb aquest passe ràpid, està aconseguint moure tranquil·lament tot el camp. I això sí que és algo que en aquest segon drive, que correspon al tercer de Giants, sí que és un tema que s'ha d'ajustar. Bueno, estem allà, ja, falta molt partit, encara estem al primer... Estem en el primer quart, encara. S'està veient un bon partit. Molt bon partit, sobretot d'atac. Potser de defensa no tant, però d'atac estem veient un molt bon partit. Ara serà important també veure l'atac de Dracs, si també ha aconseguit ajustar-se una mica a la defensa que li està plantejant. Ui, el xut per recuperar, Giants! Ui, a punt ha estat de recuperar. Hi ha hagut ara un blocador, suposo que indicant que el xut ha sortit fora de límits. Suposo que perquè... sí, perquè no l'ha tocat. No, aixequen el mocador. Defensa aquí, ràpido. Defensa. Primera i 10 llargues per l'atac de Bracs. Pilota. Bueno, comentar també que podeu comentar tot el que vulgueu amb el nostre Twitter. @BDN/Dracs. Podeu allà anar comentant tot el que us sembla el partit. Coses que vulgueu que comentem o que vulgueu que parli el nostre company avui, Ignasi Heras. Ara sí que suposo que... Jo crec que se sent. Escrit. De Xus Fernández i de Neu de la defensa. Veiem que s'obre els receptors. La jugada de Curtis Cannon que... Que corre pel centre, ha trobat un flam molt gran. Tot el partit. No l'havíem vist en tot el partit, a Curtis, aconseguint ara aquestes 20 llardes, aixecant una mica la gent aquí, els aficionats dels Drets. Estem parlant d'un staff, per mi, molt complet, que és el que té Drets, i està clar que aniran ajustant, o sigui, que no havíem pogut fer l'escouting que voldríem, suposo, per la que hem parlat, i s'aniran resituant. No, és cursa de Curtis. Ara sí, l'ha aturat la defensa dels Giants. Veiem aquí la repetició de la cursa d'abans. Ha trobat un forat. I és molt ràpid. Un centre ha rebatat molt baix i pot fer un canvi de ritme molt explosiu. El que sí que hem vist, que en lloc de sortir amb els tres corredors, entre cometes, perquè són uns corredors receptors, aprofita això per treure ara oberts a Javi Fernández i a Joan Carles Bartra, que realment també són perillosíssims. Els receptors poden jugar perquè tenen unes mans excel·lents tots dos. I això ha obligat a més a desbalancejar-se la defensa de Giants, cap a un costat on hi ha la trinxa aquesta oberta de receptors. En la primera jugada hem vist molt de moviment. Veiem ara novament un jugador dels Giants. Sí, s'ha quedat un jugador a terra. És el dorsal 43. És el dorsal 43, Alejandro Saorquillo.
Esperem que pugui continuar el partit. Home, surt pel seu propi peu, esperem que no sigui res i que es pugui recuperar, perquè no surt tan bé com havia sortit abans el seu company, finalment, però bueno. No, perquè si algú sempre... Segurament sí que pugui continuar. Segona oportunitat, 10 yardes ja al camp dels Giants. Després d'aquestes dues curses de Curtis, un cop fortíssim s'emporta Sergi Gonzalo per part de Juan Turpin. Ara no sé, Turpin, quan veiem que cau un altre jugador. Ara està el dorsal 52, Víctor Pasqual Champi. Sembla ser que ha pres mal. Número 52. Sí, és Víctor Pasqual, el dorsal 52. Veiem aquí el bloqueig, hi ha hagut un bloqueig baix, crec que de Curtis. Sergi també s'ha emportat un cop molt fort, molt fort a Juan Ángel Turpin. Com havia llançat la pilota. Sergi, per això, si algú té, és que aguanta. Sí, és un quarterback ja... A més li agrada. Sí, jo crec que es creix, no? Sí, sí. Un fort aplaudiment per Víctor Pasqual. De fet, el Sergi és un quarterback també que pot córrer perfectament i que no li fa por el contacte, vull dir, no... Sí, sí, sí. Canvi de quart, arribem a la finalització d'aquest primer quart. I en aquest moment s'acaba el primer quart. Quart molt interessant. I jo crec que estem veient un partit que tàcticament està resultant interessantíssim. La veritat és que sí, a mi era un partit que me l'esperava gens fàcil, com està sent. Molt complicat, de fet està sent un partit força complicat, perquè Giants és un equip que s'està anant amunt. Va començar potser amb molts problemes pel tema que no li va arribar finalment al quarterback el primer partit, potser comptaven amb ell, van tenir que fer un improvisar amb Ivan Bente com a quarterback. De totes maneres també tenien un equip davant, és un dels millors de la lliga, com era Firewatch. També era. Però després va guanyar Osos, uns Osos que hi van guanyar Pioners, o sigui que... Tercera i 10 per Dracs. Ha sigut una wildcat directa a Curtis Cannon. Ara important aquest quart down i 4 yardes. A la yarda 35 de la defensa de Giants. Important quart down, Sergi Gonzalo a la mà per Curtis Cannon. Gol finalment aconseguit ser aturat per Rubén Calzado, el dorsal 96 dels Giants. I recupera la pilota novament València Giants. Ara sí que s'ha d'aturar aquest atac. Sí, no ho ha pogut fer amb cap dels dos atacs que ha tingut els Giants. I ara sí que necessitem aturar perquè estem perdent, recordem, 7-14. No, i no només això, sinó ja per un tema també moral, o sigui, un tema d'ànim del propi equip, no? Sí, és. Has fallat aquest quart down, que t'has arriscat, i la teva defensa fins ara no ha sigut capaç de parar Giants amb drive yards, o sigui, amb possessions llargues. I aquí pràcticament estan russant, estan a la yarda 30, comencen. Sí, després també... Per tant, és un trajecte més curt. Per cert, des d'aquí una mica els ànims que ja estan... Queda molt de partit, mira, bona jugada defensiva, molt bona jugada, molta pressió per part de la defensa, Carmona i Maño, el Maño, crec que han estat els dos que han arribat a aturar per darrere la línia d'escrimmage aquesta primera jugada. La veritat és que les jugades que ja han sortit a mi formation no els hi estan funcionant i realment el que està causant problemes a la defensa de Drac està sent el passe, aquest passe curt, curt de 6-7 yardes, 8 yardes, però que és molt ràpid d'execució i que no està arribant a controlar. Bueno, molt important, sembla que surt el sol aquí a Badalona. Veiem si això enlluerna una mica a l'equip badalònica, està perdent momentàniament amb els València Giants 7-14. Normalment cursa
Crec que ha estat de Juan Ángel Turpin. Sí, així és. Un jugador que està fent un excel·lent partit fins ara, tant en atac com en defensa. Sí, senyor. Veiem la defensa de Pioners aquí a les nostres imatges. Estrenaran pantalons, uns pantalons que es van estrenar ja la setmana passada. Amb aquests tons ataronjats que li han donat el nou color d'aquesta temporada, no? Han introduït aquest color taronja com a tercer color. Tercera i cinc, importantíssima. Una formació ara oberta. Ha entrat, no ha calculat molt bé els temps Àlex Mancha, el timing de la conta, i els hi regala automàticament el primer down. Amb aquesta penalització ha volgut apurar molt per entrar i d'efectuar aquest blitz, i finalment s'ha menjat la conta del quarterback i els hi regala aquest primer que... down, una penalització de 5 yardes. És una jugada molt arriscada. Sí, perquè encara que la conta hagi sigut la mateixa durant tota l'estona, amb que te la canviï una mica... Tu pensa que estàs davant d'un quarterback amb experiència, per això, que t'està veient que entres, i si et veu entrar tan ràpid... Només amb que endarrereixi la conta. Bueno, doncs ara es tanca més a l'atac de Giants. Busca la passada curta, no? Un pitch and go... I atrapada fora de límits. Sembla ser que ha sortit fora de límits. No ha pogut completar-la ara amb Jonathan Piqueras. S'ha vist clarament com era un hitch and go o un stop and go. De fet, no ha fet un stop, sí, una volta, no? El que passa és que sempre és una jugada que per al defensive back és molt complicada, perquè perd la inèrcia, aquí s'atura, baixa el corner, clar, a la que el corner baixa i a la que puja ja t'ha guanyat l'esquena. L'ha agafat fora del mig perquè no arribava el safety com era Joan Carles Barta, molt justet arribava. Ha arribat molt justet. Sí. Bueno, menys mal, perquè s'hagués situat a dins de la yarda 20 ja. Estem encara al camp de Giants, a la seva yarda 40, ara amb 4 receptors, 2 a cada banda, a l'atac valencià. I el jugador americà fent d'escorta del quarterback. Ricardo Quintana busca la passada. Ui, no s'ha donat compte Javier García, però si l'arriba a veure, la podia haver interceptat. També gairebé arriba Ian Escoda des de la posició de cornerback, gairebé arriba també l'intercepció. La sensació que et dona per això l'atac de Giants és que és igual que ara estiguin en tercera i 10, ha estat jugant exactament igual. Sí. I són perfectament capaços de fer-te una jugada de 15 yardes, estiguin en primer down o estiguin en tercera. I per tant és un atac que és molt complicat per la defensa, perquè a més és cansat. O sigui, està aconseguint Giants mantenir molta estona el seu atac en el camp, amb el qual a poc a poc la defensa de Dracs es va gastar. No, veiem la línia d'atac de Giants, tampoc té res a envejar. No, la línia, és una línia gran i que està aconseguint protegir bé el seu quarterback. Gent veterana, gent amb experiència, algun que altre jove, però amb molt de tamany. Mira, completa! Novament cap al jugador francès. I finalment entre tres aconsegueixen aturar, però després ha aconseguit un altre tercer down importantíssim. I s'ha fet mal, Manyo. S'ha quedat a terra el Javi. Javi García, sembla ser que s'ha fet mal de veritat. Sembla ser que s'ha fet mal de veritat. Perquè des d'aquí estem sentint els crits, pobre Javi. Veiem aquí, estàvem placant-lo. Depèn com haurà quedat amb el peu a sota. El peu se li ha quedat aquí. Sí. I se li ha caigut a sobre. El dorsal 54, Àlex Mancha. Ha sigut el seu propi company. Se li haurà quedat probablement al turmell. Se li ha caigut. A més, és de darrere. La veritat, una llàstima aquesta jugada, desgraciada jugada. Pels Badalona. Javi García. Però sobretot per Javi García, pel Manyo. Ho sento, és que m'estaven preguntant el nom del jugador. Doncs mira tu, aquestes coses són les que a vegades no t'agrada, no, mai, que succeeixen. És un tema molt
i sobretot que és un esport pues, totalment amateur, no? Sí. Que aquí tothom treballa, que tothom té que anar a la... I a més és... és completament, perquè és que és que et cau a sobre els companys que estan fent el placatge amb tu, sí, de manera que sí, la teva, sí, el teu peu o la teva cama queda mal col·locada, clar, clar. I al caure de sobre una persona de... Això. El joc evidentment està sent aturat i aquí hi ha un silenci, no, i normal. A més jo conec el Javi de fa moltíssims anys i ja et puc dir que si ell es queda a terra és perquè no es pot aixecar. Evidentment, no, hi ha els crits que se sentien ja... Sí, però vull dir que són... No, però ho hem pogut veure les imatges, jo ho he dit perfectament, sí, sí. No tornarem però a posar... Però vull dir que si en el futbol americà, que si en el futbol americà per norma no es dissimula mai de ja en el turmell, la descarta has d'esperar 3 setmanes o un mes perquè no, et puguin operar... Sempre és millor que a tu l'ocasió sigui en calent... Sí, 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 per això... No esperar-te ara a arribar a l'hospital, que igual arribes si t'ho col·loquen d'aquí una hora, quan ja... No, o a lo millor ja està massa inflada la cama i no te'n poden recol·locar, a lo millor això ja fa que t'hagin d'operar d'aquí 3 setmanes, etc. El que està clar és que si en el futbol americà normalment els jugadors no dissimulen, no simulen, no és com d'altres esports, a part és que el Javi és un jugador que els que el coneixem de fa molts anys i jo crec que el coneix tot el futbol americà espanyol, és d'aquests que comentàvem abans de la emissió, no, encara que tinguin algú que els fa mal no t'ho diuen. No t'ho diran, vull dir que quan es queda a terra és perquè realment sí, no es pot ni aixecar. Doncs una llàstima perquè a més és una lesió que no serà per un parell de setmanes. Com l'estan immobilitzant sembla que és important. Que és una baixa important pel que queda de temporada pels Dracs. I per partit d'avui també, perquè és un linebacker amb un desplaçament molt bo, lateral. Estava molt a sobre de les jugades també. Per això és molt ràpid, és un que es desplaça molt bé. De fet, ha estat a punt de fer una intercepció que l'hem comentat abans. No, estem tenint sort perquè en 3 jornades tenim 3 lesionats importants, com han sigut, per exemple, Raúl Cernuda, el receptor mallorquí, com ha sigut Nate Prouts, l'import, el que tenia que ser potser el fet diferencial aquest any respecte a l'any anterior, perquè era un jugador que venia per jugar de posicions de defensive back, de retornar. Enviem molts ànims i una forta abraçada. Ja l'hem mobilitzat al turmell i se l'emporten. No sé si han arribat fins al xumoll, jo crec que és el turmell principalment. En tot cas són males notícies, evidentment sempre la lesió greu d'un jugador. Sí, però de totes maneres pel tipus d'immobilització tampoc crec que hagi sigut, jo potser m'esperava una tibia i peroné d'aquestes que a vegades veus, no? Que són, que fan les arrifances quan sí, ho veus. La que et comentava jo abans era una tibia i peroné. Sí, també l'he viscut així a 2 metres de mi i és de les coses que t'impacten per tota la vida. Però bueno, ens està... No volem parlar d'aquestes coses, però bueno, el tema ens porta a comentar-ho. Esperem que no tinguem més ensurts d'aquesta mena en el partit. I el partit es reprèn quan puguin treure ja s'emporta Javi García al camp. Però clar, ara hi ha un problema, que estarem sense ambulància. No sé si voldran reprendre el partit. Jo crec que això és el que està parlant el refri ara. Veiem les imatges que el refri està parlant justament amb els auxiliars de l'ambulància, perquè ara és una decisió que s'ha de prendre. Clar. Si s'espera que arribi una segona ambulància... S'ha de trucar, però el que està clar és que a Javi se l'han d'emportar. Però, clar, però diuen que si el doctor es queda, com sí. El doctor es queda... Doncs... Ja. De fet, sense voler fotre lío, però és millor tenir el doctor que no els auxiliars de l'ambulància. Sí, tant. Sí, sí, no, que estiguin els auxiliars de l'ambulància, però clar, no té res a veure. És un traumatòleg amb moltíssims anys d'experiència treballant en el món de l'esport i en el món de l'esport d'elit. Com el Barça, etcètera, seleccions nacionals... Bueno, reprèn el partit. Reprèn el partit, que ens hem quedat aquí una mica fred. Primer, de Giants
m'estava fent un lío perquè estava veient la jugada, però també he vist un mocador que ha de ser un holding. Un holding de la Giants. Qual es farà anar enrere. Aquesta cursa Pineda s'invalida la... Estatal dorsal 70. La Giants, tot i que no veig a cap 70. Bé, això és molt típic de l'àrbitre, perdó. Això quan no et diuen un número de l'equip contrari, que també ha passat. T'ho dic perquè ahir em va passar a mi, amb els rèflics que hi havia, amb els rèflics que hi havia al camp. Que no sé si, no sé si els coneixes. No sé. Algú me'n recordo d'un número 4 que no hi havia. Sí, exacte, que no hi havia, sí, algú així. Que era de l'equip contrari. No, quedi clar que jo no vaig ser, però era un dels àrbitres. En tot cas, la situació ara és primera i 20. Tornen a fer una carrera amb el número 45. Novament un holding. Que frenar-lo és complicadíssim. Sí. Tot s'ha de dir. Ha d'anar una baix a agafar-lo i anar una altra dalt quan veiem un nou holding. Sembla que sí. Així és. Holding, sí, holding de la línia d'atac. Dos holdings consecutius. Es manté primer, però se'n van ja quasi al seu camp. Doncs serà primera i 30. Holding, equipo ya, 67. Ara sí que hi ha número 67. Número 67 que hi és. Raúl Ortiz. Holding, holding, repeteix el primer down i serà un Raúl Ortiz també que porta uns quants anys jugant, més quan ell com Rulo, si no... Sembla que sí. Està jugant amb la línia ofensiu, abans estic del tot segur que jugava com a defensiu. Pues ara està de guàrdia, guàrdia esquerra. És l'evolució, no?, dels jugadors veterans. És que ara que anem guanyant pes. Bueno, veiem aquí quatre receptors amb Ralph Pineda com a corredor i Quintana a punt de treure l'snap. La jugada amb option cap a Ralph Pineda, es Bartra, però després d'haver guanyat, doncs pràcticament primer down, quan era primer i 30, s'ha quedat a una llarga. I importantíssima aquesta jugada, perquè estaven amb un bo. Primer i 30. La Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie A, màxima competició nacional. Els Badalona Dracs que reben la visita d'uns València Giants que estan desplegant un joc molt efectiu. Molt divers, també. Sí. Estem veient molta diversió de jugades, de posicions. I una segona oportunitat. Quintana en shotgun, novament mateixa formació. La mateixa jugada cap a l'altre costat. Ah, fumble, ha hagut un fumble, recupera Drax. I a més, Quintana s'ha emportat un cop duríssim per part de Curtis Cannon. I el fumble que és per Drax. Un boníssim cop d'efecte perquè havia aconseguit ja el primer down amb la jugada. Veiem la repetició. Quintana s'emporta un cop duríssim de Curtis Cannon en el moment en què treu la pilota. Ara veurem com arriba aquí Curtis. La i aquí en el placatge ja se li ha escapat la pilota. Sí, ha sigut en el placatge de Pasco i entre Jordi Soler. Sí, amb el placatge de Pasco se li escapa la pilota a Ralph Pineda i no sé si ha estat Jordi Soler qui l'ha recuperat, però el que sí és segur és que l'ha recuperat els Dracs i molt important perquè se'n podien anar 7-21 eren ja dos, eren dues anotacions pràcticament al final. Part, a la segona recordem que comença atacant Giants, sí, la qual cosa els Dracs va... Mira, aquí troba forat Javi Fernández i ara sí que troba forat pel centre, buscarà la banda aprofitant el bloqueig de Joan Carles Bartra, arriba fins a la llarga 30 del camp de Giants. Excel·lent la jugada perquè ha sortit de la seva llarga 13, que era una situació compromesa. Compromesa. Ha aconseguit unes 50 llargues de guany. Ha intentat buscar l'exterior, buscar els bloquejos, però s'ha trobat que era tot una mica... Al final ja només quedava Joan Carles. Me busco mi vida, jo mismo. Sí, perquè al final només acompanyava el Joan Carles, sí, amb la qual cosa dic que... Però bueno. Primer i 10, llarga 30 allà del camp de Giants. Sergi Gonzalo ara cap a Curtis Cannon amb una jugada de draw. Ara sí que busca l'exterior, ara el troba forat i sembla que se'n va, arriba fins a l'endzone, touchdown, Badalona Dracs,
touchdown Curtis Cannon, el seu 8è touchdown. Això sí que ha sigut un cop d'efecte important, perquè de que gairebé ja ens es col·loca a dues anotacions i empates el partit amb dues jugades. Dues jugades t'has fet. Aquest slam, el número 21, i aquí amb aquest quiebro se'n va del safety que li venia, i aquí ja buscava l'esquena del Joan Carles, però Joan Carles tampoc sabia molt per on li venia. Està molt bé, perquè des que ha estat placat ha guanyat fins i tot 10 yardes més amb l'embranzida. Per això. Igualment la clau de la jugada ha sigut el número 21, que s'ha menjat a l'engany. I aquí veiem Ladró. I aquí Ladró, exacte. És un cop ja la línia havia obert. Entra dintre, busca fora, se'n va del placatge i aquí ja no l'agafa ningú. Aquest és un bloc que la línia es divideix i això fa que s'obri el propi gap. Ui, estan tornant una pilota desinflada, eh? Deu ser dels Patriots. Jo he portat una pilota, però no sé si és aquesta. Han sigut dues jugades que... Carmona que xuta, Jorge Huete preparat pel retorn, l'agafa la seva llarga 10, arriba fins a la 20, curat, se'n va a la 30, se'n va, mare meva, Jorge Huete, la que està retornant, els bloquejos, excel·lent. Aquí hi ha hagut un bloqueig per l'esquena. Aquí hi ha hagut una falta. Hi ha hagut un bloqueig per l'esquena. Buscaven massa els bloquejos en lloc de preocupar-se més de córrer. De córrer. Jo crec que si hagués corregut a línia recta, on estava aquí de dreta. Hi ha hagut un moment que ja era només córrer. Però bueno, Huete és Huete, ja ho he dit abans. Sí. Un personatge molt peculiar. Aquests bloquejos, és que algun d'aquests bloquejos pot ser que estigui per l'esquena, com així ha passat. No, i a part d'aquest... Perquè a més te'ls trobes, tens molts canvis de ritme. Clar, les regles NCA hi ha més contacte fins que la pilota vola. Per tant, el contacte que jo el veig absolutament legal. Veiem aquí a Kevin Dooley esperant les ordres de Chus Fernández, com a capità de la defensa. Important, novament, segon i gol a la yarda 9. Hi ha hagut ara fora de joc, sembla ser. De Dan. De Carmona. Jo diria que ha sigut el Dan. I de Dan. Però és que he vist els dos entrar alhora. Ai. Està sent un quart. Segona oportunitat. I gol. I ara passarem a la llarda. Doncs, 4. Mucha distància. Sí. A la 4 i mitja, anirem a la llarga 4 i mitja. Sí, perquè no hi ha més remei. Déu-n'hi-do el que està durant aquesta primera part. Hi ha hagut la interrupció desafortunada. La qüestió és que la situació ara per la defensa de Dracs es torna a complicar molt, perquè estan dintre de la llarga 5, i amb aquest joc de passe tan ràpid, o carrera de potència, bueno, que també confiem, la poden fer. Confiem en alguna intercepció, en algun turnover, com ja ha passat en dues ocasions en aquest partit. Sí, senyor. La pilota novament en l'aire, veurem intercepció! Intercepció! Intercepció d'Albert Pasqual, que veurem si troba forat, perquè aquest sí que és ràpid. Aquest sí que és ràpid. De totes maneres, també ha sigut molt ràpid Jonathan Piqueras, però bona intercepció. Novament un cop d'efecte. Albert Pasqual decidint avortar aquesta passada, aquest touchdown, perquè pràcticament anava a ser un touchdown que s'esperés. Ha hagut d'esperar una mica a que Johnson baixés. Hi ha molt bons bloquejos aquí de Dracs després de la intercepció. Llavors, perquè la banda de Giants... Pasqual m'ha fet quedar malament perquè pensava que ningú l'atraparia perquè és un jugador ràpid. Però bueno... No, però és que el que l'ha atrapat també és molt ràpid. Igualment, la banda de Giants estava demanant que li havien robat la pilota a Pasco en el retorn, i s'ha vist perfectament com quan li prenen la pilota ja té els genolls a terra, i per tant era tots van. Perdó, del Mancoita, que estava reclamant la banda de Giants que li havien robat la pilota durant el retorn, i s'ha vist perfectament en la repetició que ja els genolls havien tocat a terra i que per tant la pilota és de Dracs. Bueno, em sembla que hi ha hagut un altre lesionat. Crec que és el... No sé si és Íñigo Basurto, el veterà jugador número 60... Crec que sí, que és el número 68.
esperem que tampoc sigui res greu, sigui només un cop que hi ha hagut en aquest retorn de la intercepció d'Albert Pasqual, quan resten 3 minuts i mig aproximadament. 3 minuts 50, m'ha semblat. I ara sí que seria important que anotés Drax, perquè hem passat d'haver pogut rebre, encaixar dos touchdowns a encaixar un i possiblement, o sigui, a anotar-ne un i a lo millor ara anotem un segon de marxar, i això sí que podria ser un possible cop. 21-7 a la mitja part, a marxar amb un 21-14 pot estar molt bé, molt bé. A part d'aquest, veurem ara Curtis Cannon amb aquesta jugada d'Option, novament troba Foret, finalment n'ha pogut ser placat pel dorsal 85 Miguel Meriten, el safety dels Giants. Molt bona, quan arriba el tercer temps mort dels Giants. Igualment, una jugada d'opció que podem veure repetida, que està superbé, perquè Sergi Gonzalo fixa molt bé el jugador 43 i aleshores ja li dona, i els bloquejos aquí de la banda han estat molt bé. De manera que Curtis ha quedat contra l'altre americà, contra el número 45, que evidentment és més lent que ell. Sí, va arribant Miguel Meriten i l'ha pogut aturar. Exacte, però bueno, ja és el safety, ja és la seva feina. Així que la situació canvia completament, perquè ara estem dintre la llarda 20 de Giants. Sí, no, està molt bé, perquè tenim encara més de 2 minuts. Ara sí estaria bé deixar córrer el temps. No? No ho sé, jo aquestes teories no les he acabat d'entendre, i després de la Super Bowl encara menys. Encara menys. 31 segons no, no pot fer un touchdown. I la defensa de Giants ha demostrat també ser capaç de parar. Vull dir, l'atac s'està ajustant, està jugant diferent que a l'inici del partit. Està jugant molt més obert. Els dos equips ara estan arrossegant. Sí senyor, estan aconseguint guanyar llardes als dos atacs. Veu molt moviment de cadenes, no, apenas s'han vist pans. Sí, és cert que els Giants han tingut 3 turnovers molt importants. Molt importants. I després han sigut en zona d'anotació. Sí, sí. A més, 2 fumbles i una intercepció. Busca la passada de Sergi Gonzalo cap a Javi Fernández. Massa llarga. Massa llarga. A la cantonada de la end zone dels Giants. Passarem a segona oportunitat. 10 yardas desde la yarda 19. És a dir que estem força contents d'aquest canvi d'ubicació dels partits dels Drags, el canvi d'horari també, perquè això afavoreix que les imatges es vegin molt millor. Molt millor que les nocturnes i més amb la llum que tenim a Montigalà. És que ja les segones parts a l'hivern eren horribles, no es podia veure. Pràcticament ho agraïm nosaltres, ho agrairan els espectadors també, i també aprofitem per demanar disculpes perquè sé que tenim algun problema amb el router, amb el dia tan encapotat que està. Sí. Això dels núvols a vegades ens fa jugar una mala passada. Des d'aquí demanem a Badalona que posi cable aquí a la instal·lació. Ens aniria molt bé. Ara que estan en èpoques d'eleccions municipals, és un bon moment. T'haig de dir que no ens està sortint gens bé a Drags, eh? Per això no tot devem saber aprofitar. Ara ja estan aquí tots, els d'Esquerra, sí, els d'Iniciativa, els del CiU, PSOE. Però encara estem amb la situació de camp que teníem fa mesos. Bueno, eh? Ens centrem al partit, Sergi Gonzalo que busca escapar-se de la defensa, finalment l'agafen de la samarreta. Dorsal 74, Juan Antonio Mares, i Sergi Gonzalo, que abans de perdre la samarreta ha volgut tirar-se al terra. Perdut. Ha sigut una jugada trencada. Ha perdut 6 yardes amb aquesta jugada. Venim de la penalització anterior, que ja havíem perdut. Ara n'hem guanyat una, diguem-ne, de llarga. Si és que hi ha hagut una penalització mentre estàvem comentant el tema del router. Ah, val. Per això no m'havia enterat. Tercera oportunitat, unes 14 yardes. Novament Ladró, que també els ha funcionat. Novament per l'esquerra, ara veiem un mocador. Un mocador, serà un holding. Sembla, per la situació de camp. Sí. És holding, així és. El número 52. De David Benmayor? Jo crec que de Felipe. Doncs sí, així és. Aquí el veiem, al centre, agafant ara el jugador aquest, ara el 67. Ara s'ha vist com l'agafava lateralment. De fet, ho han vist dos àrbits. Sí, l'han tirat els dos a mateixa hora.
De fet, ella ha demanat explicacions i els àrbits ja han dit, home, no fa falta. I ha dit, ja veuràs per Drax TV. Exacte. Que vegi la repetició. Doncs aquí estem, més enrere encara, tercera oportunitat, però si abans Giants ha pogut fer un tercer i 30. Sí, Drax també, perfectament. I la jugada de Curtis Cannon d'abans i de Javi Fernández d'abans, tu demostres. Confiem que amb aquest tercer i 25 aconsegueixi el touchdown. El Sergi Gonzalo, que se'n va ell per la cursa personal. Finalment ha desplacat per Ralph Pineda. Quan veiem, se l'han portat un àrbit. A un àrbitre per so... Per... Se l'han portat per davant Juan Oscar Nogués, a un dels àrbitres. Suposo que algun jugador que venia de carrera lateral. Aquí veiem la, les repeticions, si fixarem, perquè no... És una carrera... No hem vist. És un engany de carrera per la dreta. Aquí veiem l'àrbitre, ha xocat amunt, però sembla ser que ha sigut una empenta. Segurament es recuperarà. Bueno, esperem que sí. És un àrbitre que l'he vist anar per terra més d'una vegada, perquè sempre... Bueno, també és el que té la posició. La posició d'Empire, que quasi sempre està... Sí. Bueno, si podem veure aquí la part d'esquerra, sí, xoca amb el linebacker. Sí. A part, clar, és que ha estat amb l'americà. Aquí el veiem, el 45, sí, que li ja demanarà... Ara... Disculpes. Sí, perquè... Home, doncs potser sí que el cop ha estat. És que és un angelet, ha quedat una eh? Mica atordit. És que és un angelet de jugador, Perquè no l'enganxa de ple, però... Tot i així és un àngel. Jo és que el Joan Òscar l'he vist desmaiar-se en el cap. Vol dir... Emportar-se algun que altre cop, també. Vol dir que el refi, sempre... el refi també s'havia menjat a l'engany de carrera per l'altre costat, eh? Perquè... Pobre sempre va per terra. Ah, és el que té també la posició a l'aquell àrbitre. Bueno, l'àrbitre també es mereix un aplaudiment, ara que surt del camp. I estan mirant les pupil·les. Vinga, bueno, tornem al partit. Important és... aquest quart i vuit. Veurem el todo o nada abans de la mitja part. La passada molt curta, perquè a més era molt senzilla la passada. Sí. Igualment s'ha de reconèixer, però si ho veiem la repetició, veuràs que quatre jugadors de Giants havien anat. Vull dir, l'han sabut llegir bé. Fer tan suau, Sergi, sí, que s'ha passat i tot. Aquí veiem la repetició. Sí, però ara veuràs, quan vegis caure la pilota, la defensa havia basculat bé. Ai, aquí hi ha un holding. Sí. Claríssim. No, no m'he fixat de qui era, però es veia clarament. Vale. Un holding dels Dracs. De totes maneres, els Giants que recuperen la possessió de la pilota i veurem el temps que tenen per efectuar aquest atac abans que arribi el descans. Recordem el marcador 13-14, guanya d'un punt els Giants de València en aquest partit, on tots dos estaven situats amb el mateix bagatge a la classificació general, en segona posició amb una victòria i una derrota, ara mateix en tercera posició perquè segons estan els Osos després d'aconseguir ahir derrotar Pioners pel resultat de 13-26 al Sarraïma. Veurem, hi ha hagut un fumble, però s'ha d'estar recuperat per la pròpia línia, recuperat a la pròpia línia d'atac, al mateix center, potser. Ara arriba el 2-minute warning, ens indiquen... Està sent una primera part molt llarga. Molt. Portem ja pràcticament i el fet dels jugadors, i el fet dels jugadors que estiguin doblant, i ho dic ara pels imports, per tal de tots dos equips, ho notaran, eh? Perquè aquests partits tan llargs... acaben passant factura a base de doblar. Sí, veiem jugadors com el 45 i el 35 de Giants que estan doblant atac de defensa. També el jugador francès està jugant a vegades de defensive back. Bon placatge ara d'Àlex Mancha, el dorsal 54. Veiem a Curtis també jugant en defensa, i quan arriba el primer temps mort pels Badalona Dracs. Tornem a estar en una situació
compromesa de Giants. El que passa és que hem de reconèixer que el fet que estiguin amb un tercer down i 12 yardes no està sent important, perquè estem veient moltes jugades de bastant més de 20 yardes. Sí, m'agradaria... L'altre dia teníem estadístiques del partit, avui em sembla que no les tindrem així en viu i en directe, però tots dos equips han fet... moltes yardes. 300 yardes, potser cadascun. 300 no ho sé, perquè hem de pensar que ja hi ens ha notat només dues vegades, però que ha estat tres vegades en la red zone. Ah, tres turnovers a la red zone. A la red zone de Drax, i per tant... Vol dir que el guany de llardes que porta l'atac de Giants és importantíssim. Clar, una altra cosa és que després no aconsegui portar-los al... Podia portar 5. Sí. Perquè en situació real, a més, en situació que estaven a dins de la 10. Per això, vull dir que estaven molt... De fet, l'última, la intercepció del Masco, ha sigut dintre de la endzone i estaven llançant dins de la llarda 4 o 5 de Drax. Sí, sí, així és. I Drax, sense haver tingut tantes possessions, perquè no n'ha tingut tantes, Drax sí que és veritat que en aquests últims atacs sí que ha mogut molt més la pilota, està guanyant moltes més yardes amb més facilitat, sobretot que a l'inici del partit. Per tant, jo crec que les yardes d'atac dels dos equips està sent molt important. Bueno, doncs com comentava aquí el nostre estimat Ignasi, era important aquest tercer down, tercer i 11, pilota per Ralph Pineda, i ara sí que l'han pogut aturar, tot i que no ha tocat genoll. Tot i que m'agradaria veure la repetició, perquè crec que l'han tirat, però ha caigut a sobre d'un jugador, amb la qual cosa no ha tocat terra, i el propi jugador s'havia aixecat per continuar la jugada. Veiem que s'ha recuperat també el refri Joan Òscar Nubés. Sí, la quarta oportunitat serà punt. Bueno, han cridat jugada o formació de punt, però... La pelota muerta, falta personal, 2.70, equipo Giants. Aplicaremos media... Veiem aquí la repetició, ens fixarem si havia tocat terra o no. A part que no. Veiem aquí... Aquí és molt complicat, però veus que cau a sobre d'un jugador. Cau a sobre d'un jugador. No toca terra, no i, toca terra i ell surt. Ell s'aixecava. Ell surt corrents. Però els àrbits ja havien pitat. Havien pitat falta també del número 70. Sí, del número 70, 70, una falta personal. Qual cosa tampoc hagués anat en lloc aquesta jugada, amb aquesta falta de Rubén Ochoa, que encara provocarà que el xut sigui des de més a prop de la seva pròpia end zone, estant a la pròpia llarda 10. Veiem al mig del camp preparat a Joan Carles Bartra, el jugador francès. Ho fan que xuta, agafa el retorn a la llarda 40 del seu camp. Veiem aquí un mocador, deu ser un 3 mocadors. Veiem que s'enganxen una mica, veiem què passa, però hi han hagut 3 bloquejos diferents, 3 llocs. Jo crec que el primer mocador, que és el que hem vist aquí al final, és un bloqueig per l'esquena. Veiem també que està sent atès Albert Pasqual. En la banda. Queixant-se del genoll, i esperem que no sigui res, perquè portem ja... Aquí veiem la repetició. Durante el retorno, ¿qué por la espalda? Hay dos faltas de Drax. S'explicarà que ella, per mejor beneficio de equipo, ya hay... Aquí veiem el número 17, que aquest primer bloqueig que s'ha vist és falta ja. I després hi havia algun altre, però més al mig del camp. Aquí s'ha vist caure un altre, que potser és l'altre... Però com la que beneficia més, és la més propera a la Enson, és la que va agarrar. Bueno, doncs potser que no ho risquis molt, no? I anem a la mitja part. I 10 llargues amb la pilota a la pròpia llarga 25. Sí, perquè ara pràcticament el partit està empatat, em sembla que queda... No, cada un minut i poc. Sí. Llarga 25, la pilota a la mà per Curtis Cannon. No el tenen enganxat, però no el aconsegueixen tirar a terra. El tenia enganxat al dorsal 74, que ja ha estat, crec, la segona ocasió que aconsegueix placar Juan Antonio Mares d'aquesta manera. Abans s'havia agafat la samarreta de Sergi, ara se l'ha agafat a Curtis. Bueno, de fet és un placatge vàlid. Sí, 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 sí. No importa d'on agafis mentre aturis el jugador. A buscar la passada cap a Ferran Llinàs, massa alta. Passada incompleta de Sergi Gonzalo sobre Ferran Llinàs.
queda un minut 5 segons per arribar al final. Encara tindrem temps a veure dos atacs diferents, perquè sí, amb els 3 i fora aquests que estem veient, i amb passades incompletes, no? I amb els big plays també que estem veient, per tant pot donar temps per molt. Oh, molt bona jugada de Sergi, mira, aconseguint el primer down Sergi Gonzalo. Ei, s'ha llegat una sobre que no li deixa aixecar-se ràpid. Ha aconseguit el primer down. Jugant amb no huddle, menys d'un minut per arribar al descans. La pilota just 45 al centre del camp. En el centre del camp. Veurem la jugada. Dos receptors. Sergi decideix córrer, no? Finalment llença la passada. Hi ha hagut una penalització, un holding del número 70, sembla ser. Molts holdings estem veient avui en el partit. Sentíem el Dan riure des d'aquí. Em sembla que no està gaire d'acord amb la cosa que hem dit. Jo crec que al Dan li vindrà bé el descans, perquè el veig una mica descentrat amb l'àrbit. Alterat, no? I mira que sí. La costa, part esquerra de Drax per bloquejar amb Dan i Mick Johnson. Ara hi veiem a Felipe Erchilla també sortint a bloquejar per davant de Cuerva, Sergi Gonzalo. Jo crec que aquí Miquel no ha acabat d'entendre el bloqueig, perquè ha arribat la pull de David des de l'altre costat, però ell no havia fet el bloqueig, havia fet com si fos cobertura de passe. Segona oportunitat, 15 yardes. Sergi que busca la passada, passada completa cap a Javi Fernández. Li treu la pilota, fa un gol. Havien pitat ja, havien pitat, però hem vist clarament com li treia la pilota de les mans Ralf Pineda, el dorsal 45, però ja havien pitat abans els àrbitres. Igualment aquí el Javi ha fet un... Tenia que haver sortit a fora. Tenia que haver sortit al camp i haver tornat al rellotge. Però és que al final el fet que hagin sigut els àrbits els que operin, sí, pels gestos del Pascu sembla que s'ha fet mal. Està fora del partit. Aquí veiem el passe. Aquí si realment Dras vol aprofitar aquesta última possessió per anotar, aquí el Javi ha de sortir fora del camp, no se'n pot anar cap a dintre, a part que ha arriscat la pilota xocant amb l'americana. Com li treu, sí. Aquí ja la té, mira, hi ha hagut un fumble, però ja havien pitat. Ja havien donat per acabar la jugada. Ara veurem, perquè sembla ser que hi ha una falta dels àrbits. Durante la jugada, Riquelme está cediendo el equipo arbitral pide disculpas. En ese momento, la pelota estaba aquí, pelota muerta para el equipo de Drax. Segundo. Això sí que no ho entenc. Tu et saps millor que jo el reglament, però en teoria si és un pitido en arbitrio no s'ha de repetir la jugada. No, perquè el pitido ha sigut el pilota ja morta. No ha estat invertido, més que res és que l'han declarat que acabava la jugada ja. És que com han dit pitido en arbitrio... Sí. Jo el que interpreto és que ja era amb la jugada morta. L'havíem ja matat. L'han matat massa aviat, si és cert. I ara Ferran... S'havia caigut a Ferran. I aquí hem vist un cop una mica... Tard. Contra el Cubi. Sobre el Cubi també. Ja n'ha rebut uns quants el Sergi avui. Diguem-ne que justets. No acabem de saber... Però bueno, és un tema que queda en l'apreciació de l'àrbit, si l'àrbit considera que encara... Sí, a vegades es passen... No, però és que, a veure, també és veritat que el defensa no pot desaparèixer, o sigui, si està entrant en pressió i just llança la pilota... Però clar, és molt diferent arribar a tocar el quarterback i colpejar-lo. Aquí ja ha tret el passe. I ara és que no ho veiem. Però sí, sembla que sigui cop tardí. Perquè la veritat és que el passe havia sortit. A veure si el cop és inevitable, si es pot evitar. O és un cop que agradar-li. Bueno, doncs ens quedarà una jugada perquè finalitzi aquesta primera part. Resultat 13-14. Guanya d'un punt. De moment els València Giants, l'equip visitant avui aquí a Badalona Sud, amb aquesta tercera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva primera divisió, la Sèrie A, i li queden 5 segons en aquest segon quart. I estem en quart down. Quart down i 2 yardes, amb la qual cosa és inútil que busqui fer el primer down. I el que comentàvem, veiem Albert Pasqual, doncs,
ja s'ha tret la cuirassa i estava parant pràcticament, no, perquè es veu fora i un sap quan està fora. Va ser problema de genoll i també sap quan el temps per continuar o sap quan no. Quan no pot continuar. Jo t'ho dic per experiència pròpia. Sí, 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 jo. Doncs estarem atents a aquesta darrera jugada. Quarta oportunitat, 5 yardes. Ai, 5 yardes, 5 segons. Per arribar al descans, Sergi Gonzalo buscarà si posa un Hail Mary. Busca la passada llarga. La intercepta. I ara el que s'ha de fer és frenar el retorn. Placa, i aquí veiem un bloqueig ja una mica... La intercepció ha estat de Miguel Meriten en el moment en què acabava la primera part, i a vosaltres doncs us esperem a la segona part amb aquest partit, interessant partit amb el resultat momentani de Badalona Dracs 13, València Giants 14. Fins aquí uns 10 minutets. Molt bé, fins després.
kick-off ya, no. Dasi, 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 Kiko, Dasi. Avanza. Tot a punt per començar aquest tercer quart en el partit interessantíssim. Bueno, doncs ja tornem a ser aquí amb tots vosaltres des de Dracs TV per la retransmissió d'aquest partit entre Badalona Dracs i València Firebats, corresponent a la tercera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie A. Un partit molt maco, de moment, molt igualat, molt emocionant, amb el resultat més ajustat no pot ser, 13-14 per als Dracs. Aquí veiem la, tenim la companyia avui d'Ignasi Heras. Bona tarda de nou. Aquest primer, la primera penitat del partit. Hem patit dos lesions, s'ha de dir que tenim a Albert Pascual i a Javier García Maño lesionats per aquesta segona penitat. Han dominat Giants, no? Podien haver marcat fins i tot 4 touchdowns. Podem donar gràcies a que el marcador sigui tan ajustat. Jo crec que és una mica el que hem parlat al final de la primera part. Giants ha mogut molt bé la pilota, ha recorregut el camp diverses vegades, el que passa és que un cop a la red zone ha fallat 3 vegades. Si no, el resultat podria ser molt diferent i molt favorable a València, la veritat sigui dita. Bueno, doncs comença aquesta segona part amb aquest retorn de Miguel Maritain, que troba forat. Troba forat entre el retorn, busca la seva esquerra, només li queda Carmona, aconsegueix placar-lo Marcos Carmona, aquest retorn de Miguel Maritain, no hi ha cap mocador sobre el terreny de joc, la jugada és vàlida, i els Giants, que poden, no poden començar de millor manera aquesta segona part amb aquest excel·lent retorn de Miguel Maritain, ja arribant... Ja en la primera part, perdona, ja ha fet un retorn molt meritori, el que passa és que hi ha hagut algun bloqueig, això que parlàvem per l'esquena i tal, que l'han d'arrerir. No, estan funcionant perquè, a més, també hem vist un pan, un retorn de pan de Jorge Huete, excel·lent. Veiem aquí el retorn, s'ha ficat pel centre, després s'ha trobat forat i s'ha anat cap al costat contrari, un molt bon bloqueig del 25, veiem també aquí un molt bon bloqueig del 42. I a partir d'aquí ha guanyat ja la banda esquerra. Aquí ha estat a punt d'arribar-hi, crec que era Ferran Llinàs, i aquí ha trobat el forat. Primer down, yarda 24. Quintana, passada. Ja se li veia. Ja se li veia que se li anava una mica avançada aquesta passada. Ha intentat de totes maneres atrapar-la Álvaro Cosín i s'han portat un fort cop per part d'Ian Escoda. Ha estat un cop legal perquè ha fet la intenció d'atrapar-la. Això t'anava a dir. Sí, bueno, s'ha queixat la banda de Giants, però perquè és un cop que sap greu, perquè a sobre que no l'atrapes, no, a sobre t'emportes. Però el receptor ha aixecat les mans i l'ha intentat rebre. Exacte, veiem la repetició. La passada anava molt avançada. Ho ha intentat, ha estat a punt. De fet, jo crec que s'han portat el cop d'Ian Escoda, un cop legal, gratuït. Però bueno, és futbol americà. Segona oportunitat, 10 yardes, yarda 24. Quintana amb la pilota ja a les mans. Fake per Pineda, troba tot sol novament, sí, la mateixa jugada. Una jugada al centre, cap a Clement. Jugador francès. I arriba el touchdown novament. Els Giants estan trobant legal pel passadís central de la defensa dels Dracs. A més, ara amb la baixa significativa d'Albert Pascual per aquesta setmana. Ara t'anava a dir, just aquest és el lloc de l'Albert Pascual, Divi amb molta experiència, un safety que porta ja diversos anys jugant en aquest sistema. I que havia fet una intercepció clau. Exacte, i que abans ha fet una intercepció. I a part, en aquest cas, era una jugada que el play action ha funcionat molt bé, aquí el veiem, fan el play action amb el número 45. Troba el forat totalment sol, el número 48, ja dintre de la end zone, pràcticament li ha faltat córrer 5 yardes. Veiem ara ràpidament la jugada extra, buscant els dos punts claus, comencen a ser aquestes jugades extres, veient el partit com va, la passada a la cantonada, massa llarga, o sí, l'ha aconseguit atrapar i la donen. Molt bona recepció de Jonathan Piqueras, novament mostrant la seva qualitat, aquest jugador que torna aquest any als Giants. Jonathan Piqueras aconsegueix dos punts més, situar el 22-13 favorable als València Giants en aquest inici d'aquest tercer quart.
doncs a part d'un grandíssim retorn, que és el que ha sigut, sí, diguem-ne, el big play, el big, sí, play d'aquesta... Aquí la repetició, semblava que se li escapava, eh? Semblava que se li anava llarga. Sí, perquè era molt baix, ha sigut molt baix. S'ha ajudat amb una mà, l'ha agafat finalment amb dos. Sí, i els dos peus dintre. Els dos pisos, bueno, amb un peu ja serveix. Jo diria que fa els dos. Però bueno... Sí, perquè també està jugant en defensa, em sembla, en algunes jugades, no sé si totes, però... Ara sí que xuten lluny, i la veritat és que no entenem encara, ara entenem menys, perquè no ho havien fet fins ara, fins no? Fins ara no havien jugat perquè així. Perquè el xut excel·lent de... Ha sigut un putxot, eh? Ha sigut el que diríem, sí, un putxot. Ara mateix crec que està anant a recuperar l'ungla. Per tant... Està tot val, llarg de 25... 25... 13-22, 9 punts de diferència. Per això dic que comencen a ser claus també els extras, no? Perquè veiem, sí, que València va, València està anant a dos punts. Això va ser una mica el que va passar la setmana anterior, la jornada anterior a València. Finalment els extra points van ser la clau del partit. I aquí doncs el resultat temps comença mort a ser temps mort inquietant, si menys, no? Faltava un jugador, per això he demanat temps mort. Doncs recordem que podeu enviar tots els comentaris que vulgueu a la compte de Twitter dels Badalona Dracs, @BDN_Dracs. Per cert, tenim resultats corresponents a la Sèrie A. A la mitja part, Voltors està perdent a casa 0-22 amb València Firebats, el líder de la competició. I després també teníem a la Sèrie B, els Imperials Reus estaven guanyant, crec, 14-34 a Múrcia, i Granada Lions estava guanyant 14-7 a Camioneros de Coslada. No tenim notícies del que està succeint a Rookies, amb el partit dels Barberà Rookies, però bueno, el que ens interessa a nosaltres, aquestes posicions. Comença l'atac, a punt d'escapar-se-li la pilota a Sergi Gonzalo, novament placatge de Raus Pineda, que veig que té una tècnica de placatge amb pilota directa a l'est, perquè ha aturat contundentment a Curtis Cannon, que ha aconseguit el màxim avanç. El transcurs de la primera part, que ha sigut ha anat baixant el seu rendiment, sí, però és no, que clar, és normal. És que el quart portarà tota l'estona dins del camp. Veiem ara la Rivers aquesta. Joan Carles Martes sembla ser que s'ha relliscat. S'ha relliscat o ha tropeçat amb algú. Sí, serà quarta oportunitat l'equip de Pant. I bé, una mica la història de la primera part, no? Ara ens trobem una situació de Pant que la Giants potser l'aprofita i el marcador serà important. Això t'anava a dir. Una bona defensa de Dracs. Que... Veiem la repetició aquí, li donen la pilota a Joan Carles i veurem si s'entraven. El que ens estranya és que... No? Veiem retornant ara, estava com a retorn era Raf Pineda, quan abans, per exemple, s'ha posat Güete. Segur que ens avisa. I ara l'important és el que tu deies, hem de veure si l'atac de Giants segueix movent la pilota amb aquesta facilitat. La veritat és que la situació seria molt complicada. No... Perquè estaríem parlant de dos touchdowns llargs, diguem-ne, sí, perquè ara la distància és de 9 punts. Sí, exacte, i és que a més no hem pogut aturar cap atac de Giants si no ha sigut per un turnover. I ja... Sí, però vull dir que no per el treball conjunt de poder-los parar 3 i fora, no, sempre ha sigut alguna... Hola, tenim aquí la visita d'una... Una jove aficionada al futbol americà. Quin és el teu nom? Indira. Quants anys tens? 6. T'agrada el futbol americà? Sí? T'agrada estar aquí amb Dracs TV? Vols comentar? Vols un micròfon? No. A favor de quin equip vas? Dels Dracs. Molt bé. Molt bé. Tens algun conegut en l'equip? No, ets aficionada. Com es diu? Vale, és aficionat. Saluda. Tens que mirar la càmera aquella. Veus? Si tu mires la càmera aquella, tu mires a la càmera. Doncs moltes gràcies per estar aquí, Indira. Un petonet. Bueno, un moment de glòria, no? No, molt bé.
No, ha vingut ell aquí, ha estat bé. Aquest moment, a part, hi ha hagut una aturada, no sé per què, del partit ha vingut demanant just. Ha demanat temps mort Giants, que anaven a treure el primer tac i ells mateixos han demanat el temps mort. Sí, sí, han volgut viure el moment Indira. Ha tingut aquí una jove aficionada, 6 anys. I veiem bona jugada defensiva amb aquest intent de cursa. De Ralf Pineda, no, crec, ha estat? No, diria que Rafa estava de fullback. Ah, no, potser ha estat de Jorge Huete, el dorsal 21. Igualment, Pineda, o protegint o corrent ell. Sí, i sí, quan posen quatre receptors oberts... Exacte, quan estan obrint la formació on està trobant problema. Mm-hmm. I, de fet, ara veiem que Javi Fernández està doblant en defensa, vull dir que s'està situant també com a defensive back. Suposo que per la baixa de Pasco. Han passat a Carlos. Per Jorge Huete han canviat la posició del corredor. No sé si és per potser dosificar a Juan Gel Turpin, que havia estat el protagonista de les curses, juntament amb Ralf Pineda, perquè ara porta dos curses consecutives. Jorge Huete, tenim resultats finals. Murcia Cobras 14, Reus Imperials 34, a la Liga Nacional de Futbol Americà Sèrie B, Rookies 27, Saragossa Hurricanes 13, també tercera victòria de l'equip de Barberà del Vallès, i el descans, Voltors 0, Firebats 30. Aquests són els resultats momentanis que tenim en aquesta jornada, gràcies al nostre amic Jordi Creixell, cap de premsa de la FEFA. I passem ara a tercera oportunitat important, el que comentàvem, aturar, ara que no ens facin una jugadeta d'aquestes que ens han fet tantes vegades, sí, just a la passada, ja se li escapa? No. Ja estan molt a la bona, formació oberta. Molt bona, ha trobat una altra vegada Jonathan Piqueras, el que comentàvem. I mira que ha fet un engany, que pensava que se li havia escapat la pilota, eh? No, ha buscat molt bé el moment adequat. I a més ha pujat molt bé dintre de la... Ha tornat a ser un combat o una escola fora. Que fa, puja molt bé dintre de la caixa. Ha tingut molt de temps. Veiem aquí double teams sobre Carmona i sobre Mick Johnson. Finalment se'n va aquí. Puja. Troba totalment sol a Jonathan Piqueras. I ha aconseguit el primer down. Ha aconseguit sortir d'aquesta complicada situació els Giants, i ho comentaven. Era el moment d'aturar aquest atac. I primera oportunitat, 10 yardes, yarda 32 del camp de Giants. Molt bona jugada defensiva per part de Marcos Carmona, aturant a Ralf Pineda des del moment en què ha agafat la pilota. Sí, ha sigut per perdre la yarda segur. Veiem que han perdut unes 3 yardes. Sí, molt bona jugada. A més, no només havia entrat Carmona. No, han entrat 3 línies. Veiem la repetició aquí. Entra Carmona, l'agafa molt bé dels peus, però també tenia ja a Dan Menzel per assegurar la catxa sobre el poderós corredor americà dels Giants, Rafael Pineda. Amb 4 receptors a l'exterior, aquí directe cap al jugador francès, i l'ajuda de Javi Fernández i Curtis Cannon provoca que tan sols hagin guanyat unes 5 yardes. Clement Bufant, el jugador protagonista en el partit d'avui fins ara. Molt, molt protagonista està sent aquest jugador, que s'està mostrant molt segur en les... mexicà, i provoca ara un quart down, quart i 14. I mira, per fi hem pogut aturar. Esperem que això es paroni a la defensa del Draxka. Es donin compte de que poden aturar-los, sobretot no tenint tant de temps, perquè està comprovat que si té temps el quarterback acaba trobant algun receptor desmarcat. Justament és el que t'anava a comentar, que sobretot el que em sembla que ha canviat d'una manera molt important ha sigut que aquesta vegada la línia està aconseguint trencar el bloqueig i posar pressió en el quarterback, i no li ha donat temps per pensar. El cansanci també comença a notar-se amb molts jugadors. Veiem el xut, veiem un mocador també
sí. D'un dels àrbitres. La pilota surt a la 15. I a veure aquest mocador que han tirat els àrbitres. Veurem el que indica Xavi d'aquest partit. El distingireu perquè és el que porta la gorra blanca. És el que dona les indicacions de la falta. Sembla ser que ha sigut de l'atac de Giants, perquè està consultant el capità de la defensa si l'accepten o si la declinen. I sembla ser que voldran repetir, voldran endarrerir la situació inicial d'aquest quart down, que es repeteixi el pan i tindre l'oportunitat. De fet, és lògic, perquè havien acabat a la 15. A la 15. Otra personal, Tripping, jugador número 55, que aplicarà 15 yardas des de Premius, repetimos siempre, cuarto. Crec que no fa falta que expliquem res, perquè... No, perquè sembla que se l'ha sentit. Suposo que se l'ha sentit. Jo crec que tot va de l'hora sud. Nosaltres portem els cascos i ens hem sentit moltíssim. Suposo que s'ha colat pel seu ambient. Suposo, jo crec que tot el veïnat ho sap. Doncs a més, com és una falta personal, són 15 yardes. Sí, sí. Se'n van enrere. Veiem a Joan Carles Bartra sobre la yarda 25, preparat pel retorn. Curtis Cannon a mitja distància sobre la 40. I el xut surt bastant bo, el xut, per ser tan ràpid així d'execució. Joan Carles Bartra, que molt bons talls, aconsegueix marxar dels dos primers. I la yarda 34. La yarda 34, efectivament. Veiem els entrenadors que entren protestant. Sí, ja ho hem fet alguna vegada, això d'entrar al camp. Són entrenadors mexicans, em sembla, i són la sang calenta. Bueno, nosaltres també la tenim calenta, no? Sí. La sang. Bueno, però des d'aquí dalt es veu molt còmode. No, però vull dir que els d'aquesta banda, Déu-n'hi-do, els latinos, si no, podríem dir que Òscar Calatayud no és de sang calenta. No, no. Xus Fernández tampoc. Tampoc. Però poder dir-ho, ho podem dir. Sí, no, però faltaria mala veritat. Primer 10, yarda 32 del camp dels Dracs. I ara sí, important atac. Busca la passada llarga cap a Curtis Cannon. A punt! Ha estat de rebre-la. Molt bona defensa, també, per part del dorsal 85, Miguel Meriten, acompanyant 50, el cornerback. Crec que era el dorsal 25. I tenim la repetició. Menelando. La veritat és que han fet una doble... També l'ha aconseguit el primer down, però volen els mocadors amb aquest... Sí, hi ha hagut un holding bloqueig. Ilegal o holding. Havia estat una bona cursa, però els dos mocadors han anat a la mateixa posició de camp. Suposem que ha estat clar. Holding, jugador número 1, equipo de Gas. Aplicaremos 3 yardas desde el punto de falta. Repetimos segundo. El holding ha estat de Ferran Llinas. El que veiem aquí a dalt de totes les imatges. El holding, el número de l'ofensiva de Drax. La yarda 26. Camp de Drax. La pilota per Ian Escoda. La primera... Hi ha hagut un fumble. Veurem si l'ha recuperat Drax. Sembla ser que sí. Sembla ser que, per sort, ja ha pogut recuperar el jugador dels Dracs. Ha estat Felipe Archilla. I menys mal. Menys mal, perquè sí, una cosa sí que està fent Dracs és que per ara no està tenint turnovers. Pèrdues de pilota. Veiem que estan jugant en no huddle. La pilota ara sí que troba forat Javi Fernández. Oh, s'ha xocat amb la seva pròpia línia. Així ho indiquen els entrenadors. Serà punt. Bueno, sembla que els ajustos a la mitja part, sobretot referits a les defenses, s'estan produint, perquè hem tingut una primera part que s'han guanyat moltíssimes yardes. Tornem a veure com a retornador, sí, a Ralf Pineda, el dorsal 45. Veurem, a veure. El xut és bo, no hi ha retorn, perquè... No, espera't, eh? Es queden sense retorn sobre la yarda 15, on l'agafa Quim Forneguera.
començarà un nou atac dels Giants i novament, doncs, com no hem pogut aprofitar aquesta possessió, recordem que estem a 9 punts, 102 anotacions. Sí. I tenen la possessió Giants i està, ara sí que està passant més el temps. Estem a punt d'arribar al final del tercer quart i necessitem dues anotacions. Per això t'anava a dir que sembla que el que s'ha aconseguit ajustar per part dels dos equips són les dues defenses, i ara els que hauran de donar un pas endavant o adaptar-se a la nova situació que els hi planteja la defensa seran els diferents atacs, perquè Drax ha aconseguit aturar a Giants, cosa que fins ara no havia aconseguit pràcticament, insisteixo, fora dels turnovers. Però la defensa de Giants també ha aconseguit aturar aquest atac. Va tornar a veure tres a l'esquerra amb Huete com a oportunitat de rebre-la. Sí, sí. Està arribant Javi. La veritat és que ara Javi, amb cobertura. Sí, però la pilota era atrapable. Sí. Haguessin guanyat 10 llardes amb aquesta passada. La veritat és que m'està agradant també el quarterback mexicà amb aquest primer partit havent arribat aquesta setmana sobre Jorge Huete. Veiem a Jordi Soler perseguint-lo i finalment catxa del veterà jugador Jordi Soler. Tirat al camp de joc Jordi Soler. Sí, perquè diria que ha tingut una topada a l'hora de caure. No? Aquests cops que et queda sense aire perquè no, diria que ha caigut a sobre el jugador amb l'estómac. A part que també 22 anys em sembla i es nota Jordi Soler. Ara que és una casa, no? De futbol nacional, sí. Mentre això és veritat que per ser un equip tos que poden i és molt important, eh? I que tenen futbol perquè ja jugant. Perquè hi ha molts que provenen del flac i de bous. Menys de 14 anys, no? Ara es troben amb 20 i pocs, doncs amb plenitud. Doncs és important l'oportunitat. I menys de 9 llardes. Para que la juguen. Sembla que se la juguen. Seria molt jugar aquesta jugada i quedar-nos tan a prop de la zona d'anotació, però també s'ha de vigilar que no se volen fer saltar la línia, volen fer saltar sí. La línia, jo. Molt ben aguantada per si ell, això ha provocat que l'altre tot en cadena, però bueno, bé, molt ben aturades, molt bona jugada, molt intel·ligents també la defensa de Drac, no caient en el parany dels Giants, el xut del jugador francès que intentarà retornar Joan Carles Barta. Està la llarga. Sí, no, ja estava molt encaixonat, estava a la cantonada, ja no podia fer pràcticament res. Des de la cantonada, des de la línia de fora, recordem el marcador 13. La pilota la mà per Curtis Connor en aquest primer down. Molt bé, guanyant aquestes 3 yardes extres. El titonet que és, déu-n'hi-do, sense perdre velocitat. Exacte, i aleshores sembla que no sigui l'adequat per córrer per dintre, però també ho pot fer molt bé. Sí, novament jugada interior. Com s'escapa, llàstima que s'han trebancat. Sí. Perquè estava intentant un últim tall per marxar-se'n ja per l'exterior. Veiem el timeout demanat per València i Allianz. Equipo muerto, equipo Giants, último tiempo muerto de equipo Giants. Sí, és el que t'anava a dir, en el primer drive han hagut de gastar-ne dos, no sé si recordes. Veiem aquí la cursa de Curtis Carroll. Sí, esperem que aguanti una mica el temps. Ja estem veient a Òscar Galatayud donar les instruccions. Igualment han aconseguit arrossegar una mica. Això t'anava a dir, és la primera vegada des de que ha començat la segona meitat és aquest atac sembla que ara està fent una mica de mal a la defensa de Giants, perquè fins ara, insisteixo, aquest tercer quart està dominat clarament per les dues defenses, també la de Drax.
Hi ha hagut només l'anotació en el primer, la segona jugada d'atac de Giants. Passada cap al jugador francès Clement Ofan. I però que ha vingut un retorn, d'un big play d'un retorn, diguem. Aquí. Està millorant molt la defensa de Dracs. Ja ha donat dos possessions consecutives al seu atac. Ara el que... Primer 10 just a la divisòria del camp. La pilota per Curtis Cannon. Se'n va dels dos primers. Home, ha recuperat yardes. Sí. Que ha perdut 6 o 7 yardes amb l'entrada de Pineda. Quan arribem a la del tercer quart amb aquest resultat de 13-20. Igualment no s'hauran de moure gaire perquè la pilota estava just mig al cap, una cadena per això és que no cal moure res per anotar 7, 8 o fins i tot 3 punts en aquest drive. La pilota per Javi Fernández, que busca el forat, placat contundentment per Pineda després d'haver guanyat unes dues yardes. Ha arribat ja a la 40 del camp de Dracs. Ara queda un tercer llarg. Tercer i 7, important aquesta jugada. Busca la pilota de mà de Joan Carles Bastra i placat novament per la defensa del... Ha estat en aquesta ocasió 43, crec que ha sigut, no? Alejandro Saurquillo, sí. Amb l'ajuda de, com no, Pineda. I ara sí que se la jugaran, quarta i 5. Importantíssima aquesta jugada al transcorre del partit. Quarta oportunitat, 4 yardes. Sergi Gonzalo ara busca, ja una falta. Veiem que hi ha una penalització sobre el terreny de joc. Sembla ser que havien aconseguit primer down, tal com ha acabat la jugada, justament amb aquesta última empenta de Sergi. Sí, però em sembla que la falta d'allà és un holding, un holding de l'atac. Així és, holding. Ara l'enxufa i ho sap. No vol jugar-se, vol efectuar. Home, és... Sí, no, si deixes la pilota ja en el teu propi camp. Per això t'estàs arriscant que si no et surti la jugada queda molt de temps. Ara la de sort, el pan és ben aturat, perquè no oblidem que els retorns estan sent... A la llarga 10, a veure que no entri a la zona de notació. Molt bé. Boníssim. A la llarga 5. Pan. Sergi Gonzalo, la pilota després de tocar el camp. Pilota a la llarga, sí, i com aquí ens comenten, ara diria de conya un safety, perquè a part d'aconseguir els dos puntets que necessitem, recuperes la pilota al moment. Ara sí que seria moment també de ficar molta pressió, però sense descuidar la cobertura dels backs. El problema és que insisteixo en que el joc de passe ràpid li ha estat funcionant molt bé a Giants, per tant, quanta més pressió que posis, sí, però també més perillar. Quan Giants s'ha trobat en aquesta situació, no ha tret els quatre receptors. És veritat. Ara sí que sembla ser que els treu. Els últims drives sí que els quatre línies de Dracs han aconseguit ells sols arribar a la pressió del quarterback. Per tant, sí que treu els quatre receptors. Surten amb la formació oberta. Amb Jorge Huete com a corredor, l'engany, la passada... I mira, han estat de completar-la, però un altre més. Ara sí que han llegit bé el centre, perquè buscaven novament el centre que sempre ha trobat el jugador francès, o Juan, dorsal 48. Ara entra Joan Carles Bartra. Ara estava ben cobert, el que no sé si realment se li ha caigut. Jo crec que per l'impacte del jugador de Carlo. Ara ho veurem aquí. Jo diria que la tenia i ha sigut per impacte. No, però se li ha caigut de les mans, eh? Bueno, doncs és la primera que se li cau al jugador francès, sí. Sí, però vull dir que la jugada la tenien allà per fer un primer down i sortir de la zona aquesta tan preocupant pels Giants, llarga 5.
Novament busca la passada, mira, a punt de tocar-la. Deflectada, deflectada per la línia. Per el jugador americà Mick Johnson, dorsal 50. El que passa per l'efecte òptic semblava que li quedava més a prop perquè la pogués agafar. La veritat és que no. Però bueno, està la seva oportunitat. 10 yardes a la yarda 5. Ara hi ha un mocador. Hi ha un mocador, a l'altra banda. Hi ha una falta. Hi ha moltes faltes. Podem elegir de equipo de la zona de pase y elegir por posición. La penalización es declinada, tercero. La falta és declinada i passem a tercera. On veiem aquí la repetició, com aixeca els braços aquest jugador molt gran com és Mick Johnson, jugador de la Universitat de Humble, també com Kevin Dooley, el linebacker amb el dorsal número 9, i que ve a suplir la baixa de Nate Prowls, el jugador de Seattle, que va lesionar la passada jornada contra Firebats. Ara important aquest tercer down, 10 yardes, yardes 5 de Giants. Vol un mocador, mira el safety, arriba el safety, però hi ha un mocador, veurem si hi ha, possiblement per la zona que hi ha és un holding, amb la qual si és un holding de l'atac seria declinat. Seria un safety. Safety de la defensa de Racks. Veiem què decideixen. Doncs mira, teníem aquí a Gus Urriols comentant-nos la possibilitat de que això passés i sembla ser que sí que ha passat. Estem esperant la decisió perquè és clau. Si la falta és de Giants és safety, si la falta és de Drags li donaria un tercer i cinc. O fins i tot un primer automàtic. Depèn de... Està tardant la decisió, però sembla ser que és safety. Efectivament, amb aquest sac de Marcos Carmona arriba el safety. Bueno, és raro que ens donin tantes explicacions als àrbitres, però s'agraeix. El cert és que no ha aconseguit màxim avance. Màxim avance ha volgut córrer ell per fora. Si veiem la repetició ara en uns moments podrem veure el seu màxim abans. No la podrem veure. Vale, per també sí, faltava l'explicació del mocador. Per tant, evidentment Drax es queda no amb la falta sinó amb el safety. Per tant, obté els dos punts que necessita perquè ara quedar-se sí a una distància de tants han convertit a xut. Perquè ara quedaràs a 7 punts i Giants ha de retornar la pilota. O sigui que ara sí que és un moment molt clau del partit, si més no per poder empatar-lo. El que sí que és cert és que torna a estar a la lluita per una zona anotació. Fins i tot podria guanyar jugant-se la... Sí, de dos. A veure, perquè ara els referees estan fent una consulta. No saben exactament des d'on es xuta el safety. Aniran fins a la yarda 20. I preparats pel retorn està Curtis Cannon amb el dorsal 25 i Javi Fernández amb el dorsal 42. Estem amb aquest quart i darrer quart. I ara el mur encara és millor perquè hem ficat sí. A Mick Johnson. El xut és curt. L'ha tocat, bueno, la pilota és viva, a punt, ha estat de perdre la Curtis Cannon, molt bo, molt atent. Molt atent, molt atent per... perquè l'ha tocat, li venia així rebotada. Mickey Roy Johnson l'havia tocat i per tant, un cop ha botat a terra, sabem que la pilota es converteix en una cosa enverinada. Sí, era pilota viva, no, és perquè és com un man, el xut de safety. Aquí veiem, si l'hagués agafat aquí, almenys doncs ja s'hagués quedat a la yarda 40, el fet de perdre aquí, almenys ha pogut assegurar la pilota i no perdre-la, no? No, no, si Curtis ha fet molt bé. El primer 10 a la yarda 33, aviam si aprofita aquesta embranzida amb aquest safety provocat per Marcos Carmona. Amb aquest sac sobre el quarterback. Ara la passada cap a Joan Carles Bartra, assegura la pilota. Màxim avance, ha sigut primer down. Així sí, ho indiquen sí, sí. Els àrbitres. Ha estat màxim avance.
El primer down. Molt bé, perquè ha assegurat la pilota, sobretot. Sí, perquè ha sigut placat en seguida, eh? Per, a més, per tres jugadors de Giants. Sí, s'ha vist quan buscava a veure per on podia sortir i no ha pogut sortir per enlloc. Lo qual també parla molt bé d'aquesta defensa dels Giants, que està donant molta feina i molta guerra. És una defensa molt a baix, amb el safety molt, molt allunyat, potser, no? Mm. El Meriten. Però molta pressió i... Molt bé ara evitant el cop. Sembla que perquè el jugador de Giants ha caigut malament. No, sembla ser que no és res. Ha guanyat aquestes dues yardes amb aquest slide. El cubi Sergi Gonzalo, ja al camp de Giants, a la yarda 39.5. I ara fan retirar el jugador 45 del camp per un tema d'equipació una altra vegada. Però abans li havien cargat abans un temps mort. Sí, però ara ja no en queden. Ja, hauria de ser ja abans. Ara Curtis corrent per fora. Molt bona aquesta cursa de Curtis Cannon. Li falta marxar el safety, se'n va també. I finalment arriba el dorsal 43. Alejandro Saurquillo per aturar aquest corredor Curtis Cannon, que porta ja 8 touchdowns aquesta temporada i va buscant el novè, un novè que fica al partit els Dracs, que estan perdent 15-22 en aquest darrer quart d'aquest partit de la tercera jornada de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Primer i 10, yarda 16. Novament Curtis Cannon, ara sí, ha empantat amb força la línia ofensiva dels Dracs. Finalment és aturat i ara hi ha una penalització. Veurem la repetició de la jugada d'abans. La pilota a la mà de Sergi Gonzalo. Fixa's amb el bloqueig del Javi Fernández. I de Mick Johnson, aquí com arrossega. Però finalment és aquest dorsal, el 43, el que recuperarà i vindrà a placar. Després de que semblava que marxava, aquí arriba Alejandro Saurquillo per aconseguir el placatge. S'ha refet molt bé. Falta personal, violència innecessària, jugador 43. Ficarem media distància, primero, segundo, tres, primero. Doncs mira, li piten una falta personal i ara és primer i gol. Serà mitja distància la penalització i situaran a la yarda 6 o 7, a la yarda 6, amb primer i gol. Millorable oportunitat, 4 oportunitats per fer 7 yardes. Ara sí que ho hem de fer i seguir confiant en la defensa, que es torni a aturar. Home, si aconseguim tot el que aniries, assegurar un punt o assegurar dos? Aquest és el gran dilema, aquest és el gran risc, Bueno, primer assegurarem el touchdown. Sergi Gonzalo, que busca la passada, i el punt ha estat Ferran Llinàs. Se li ha caigut a Ferran Llinàs. Sí, és cert que ha rebut un cop fort. Sí, però legal. Sí, i tant, força legal. La llàstima ha estat Rubén Calzado, ha estat el que li ha posat pressió a Sergi Gonzalo, i Ferran Llinàs, que ha estat a punt d'aconseguir el segon touchdown del partit. Veiem aquí la repressió amb una mà, diria, a més. Veiem aquí la pressió de Calzado i la pilota ha sortit una mica i a punt, no, amb una mà, amb dues, però la veritat és que estava dintre del camp, i sí. Estava molt bé. Vinga, segon. Aquesta jugada, bueno, encara tenim 4 oportunitats, 3 oportunitats més. Ara cursa per Joan Carles Bartra, que busca l'exterior i ha aconseguit, bueno, uns 3 yardes. Quan hi ha un jugador lesionat per part dels Giants, sembla el jugador francès. No, diria que és Saurquillo una altra vegada. Sí? No, em sembla que era el 43 o 48. Ara aquí potser ho podem veure amb la repetició. Em sembla que li cau un línia a Dracs a sobre. A l'esquena, no es queixa un poc una mica. Sí, per això em sembla que... Veus que aquí ara es munta una muntonera i aquí cau algú a sobre. 43. Sí. Francesc Saurquillo, el dorsal 43. I... 3 yardetes, Veiem a Carmona escalfant pel xut. El que comentem, primer hem d'assegurar els 6 puntets i després anar per un empat, que un empat tampoc és que serveixi massa, però podem seguir confiant en la defensa com fins ara amb aquesta segona part, tret del primer drive, que sí, ja sé, hi hem parlat, un retorn. Per això, però que... Doncs està actuat molt bé, i tot i això amb les baixes de Maño i de... Sí, amb dos baixes respecte a l'alineació titular. Però ja si hi ha algú que ja venen a l'estat de Dracs. Les baixes d'Òscar Pérez, en comptes també la baixa de Marc Pinya, jugadors tots a la defensa de Nate,
no han pogut gaudir pràcticament res d'aquest fitxatge d'aquesta temporada. I bueno, es retira Saurquillo, Alejandro al 43 de Giants, i tercera oportunitat, 3 yardes per la línia de gol. Decideix córrer i... ui, tenia, estava pràcticament placat. El tenia pràcticament placat el dorsal 40, Enrique Català. Al final ha pogut escarrapar dues yardetes més, però ara sí que és el todo o nada, eh? No, no, però han perdut yardes, eh? Perquè és a la, ara estem a la yarda 5. Sembla ser que buscaran els 3 punts. Sembla ser que buscaran el field goal. També és bona opció perquè confies en la defensa. Insisteixo en que tota la segona part la defensa ha estat jugant molt bé, però i no ha permès deixar ja la defensa, perquè estan a tan sols 4 yardes de poder empatar el partit. I ara estan obligats a, també a... El field goal és bo, de Carmona. El field goal és bo, de Carmona. És bo i situa el 18-22. Carmona havia fet el safety, Carmona ha fet els 3 punts, són 5 puntets de Carmona. En aquests és quasi, quasi un touchdown, no? Estàvem a dues anotacions, ara estem només a una. Si és cert que podíem haver empatat el partit amb aquestes, però bueno, és una decisió correcta perquè pots confiar en la defensa. Es veu a l'equip de Giants, es veu potser una mica cansat ja. Jo crec que sí, el número 45. En la línia d'atac li estan entrant molt més, està sent molt més pressionat. El quarterback no té tant de temps i tornar a confiar. La defensa de Drac sempre ha sigut potser la senya d'identitat de l'equip de Badalona. I què passa? Que aquestes decisions, Cristian, un cop fetes, no? Un cop tot, sempre poden ser criticades. És començant d'analitzar. Un cop acabat el partit és quan s'analitzarà. Sí, però, ara, vull dir, però vull dir, a mi em sembla una decisió correcta. Sí. I al final del partit, sigui quin sigui el resultat, també. Queda temps, queda temps. Hi ha, molt de temps. La teva línia de defensa ara sí que està controlant a l'atac de Giants. 100 minuts potser queden. Per això, vull dir que... Carmona xuta. Retorn per part de Jorge Huete. Hi haurà touchback. I els Giants que començaran el seu nou atac des de la yarda 25. La yarda 25 en primer i 10. Pues queden el que havia dit, 7 minuts 8 segons. Tot just. Completa. Finalment és placat per Kevin Dooley. I veurem si... És que està molt a prop. Està molt a prop. Veurem on situen la pilota. Segon down. Segon down i pulsada. I pulsada. Molt fàcil aquesta recepció, d'Álvaro Cosín. S'ha de reconèixer, ja ho hem comentat a la primera part, que aquest joc de passe ràpid, d'aquestes 7, 8, 10 yardes, l'estan executant molt bé. I que és molt difícil defendre això, perquè a més també tenen un bon joc de passe llarg, per tant, no et pots arriscar a pressionar només la zona curta. Mantenen amb la... amb els doubles, els dos receptors a cada banda. Novament, la mateixa jugada. Novament, d'Álvaro Cosín. Curteta, ha aconseguit el primer down, ha aconseguit 5 yardetes, li està donant potser massa marge. Sí, però és el que et deia, és molt difícil decidir com defensa aquest passe tan curt, perquè a la que t'arrisquis i et guanyin l'esquena... Estàs veient també que pràcticament no estan fent passes llargs, Giants. Ha buscat i justament els ha ajustat, busca el ganxo, el ganxo, el ganxo, i després et fa un ganxo i gol, que és el que ha buscat en aquella ocasió. Però ara mateix les cobertures estan sent pràcticament personals en la zona curta, amb quatre també divis oberts, sí, no, que estan sent Javier i Fernández i Curtis Cannon amb una banda, i JC i Ian Escoda a l'altra, amb un unit safety. Per tant,
No et pots arriscar. Ara sí, passava una mica més llarga, veurem. I se li escapa, Javi Fernández la deixa passar. La dona com finalitzada a la yarda 29. Però és primer down. I aquí sí que se l'ha menjat una miqueta Javi Fernández, perquè és el risc d'anar per la pilota, per la pilota. És el defecte del jugador que no juga en defensa i es juga en atac, jo ho sé, perquè a mi en alguna ocasió quan també t'havia passat. Sí, és diferent veure-la venir quan vas en la mateixa direcció que la pilota que quan vas en la contra. I saps què passa? Que moltes vegades en defensa et dona la sensació que només perquè et giris a mirar i aquestes dècimes de segons que perds, clar, ja fan que el receptor estigui desmarcat. Estic segur que Javi aquí veia que l'anava a agafar ell. I quan s'ha parat, la pilota el sobrepassa. Exacte. I el receptor ja t'ha guanyat la distància que necessita, sí, per fer la recepció. Bueno, doncs aquí ara, per exemple, està molt en vent, bueno, és carrera, molt bon, el placatge de Carmona a baix, a les cames de Rafael Pineda. Ara sí que havíem vist que, si hagués, no sé si s'ha vist a les catxes, però un Olamu tenia aquí cosina amb el receptor, i així se'n va. Això és el que et deia, que és que la defensa, que Cancho Fernández està arriscant molt. Baixa, se'n va a cobrir i deixa després l'espai. Exacte, per això et dic. Veiem la repetició, aleshores... no s'ha vist aquí, es veu el placatge de Carmona a baix, a les cames, fent volar el número 45. Queden 4 minuts 45 i ara sí que és important, aturar-los en aquest. Sí, perquè estan gastant molt de rellotge amb aquest atac. Ara suposo que aniran més a carreretes o passes curts, completar-los. Mira, un altre cop, passa cobertura, l'ha tocat, crec, Nate Johnson. Sí, ha sigut, i això ha fet que no anés perquè estava també seguit per Curtis Cannon, el jugador francès, però potser sí, ha sigut una 3-4 yardetes. Ha sigut una ruta en Babel del jugador francès. I ara sí, important, Tercer. Aquest tercer d'on aquí veiem aquesta... És una Babel. Ha sigut deflectat. Ha vingut deflectada. Estava molt bé cobert pel Curtis Cannon, també. Però bueno, vinga, dues jugadetes més, necessitem aturar. El bo és que ha estat decretada passada incompleta, amb la qual cosa s'atura el temps, perquè queden escassament 4 minuts. Escoltem aquí els crits de la nostra amiga fan. Amb tan sols 6 anys de Badalona Dracs, tercera oportunitat, 10 yardes, busca la passada, ara Joan Carles Bartra. Hi ha un mocador que serà en contra de Giants, possiblement per la reubicació. Declinen i prefereixi el quart down. No, sembla les indicacions de Chus Fernández, sembla que és agafar la falta. Sí, la volen més enrere. Oli, por otro 70 de equipo Yayas, aplicaron la falta de desde previous, 3-0. Sustos, ens dona l'àrbitre quan... Aquí tenim la repetició, em sembla que ha sigut sobre Carmona, sí, efectivament, aquí, per l'esquena. Sí. Bueno, també complicada la decisió, podria ser quarta oportunitat, prefereixen un tercer llarg. És un tercer i 20. Possiblement ara, si passen a quart ja i ens fica a xuti, de l'altra manera potser se l'haguessin jugat, perquè... Per això. Jo crec que per això és molt encertat agafar la falta. Perquè evites que puguin estar en una situació de quarta i punta. Que se la juguin un quart. Posen de receptor obert, ara Rafa Pineda, no es queden tots els receptors. Busca la passada cap al jugador francès, completa i serà primer down. Novament la combinació de Quintana amb el jugador Ufan ha aconseguit un primer down. A més, en aquest cas el quarterback s'ha guanyat molt bé, ha fet un rollout directe rapidíssim i ha sigut importantíssim per aconseguir això. Comentant tot el partit, dona igual si és tercer i 20, tercer i 15. No. Que saps que te la traven, Sí. Estan jugant molt bé els València. Tenen un... Veiem aquí la... Sempre ja veuràs com amb el rollout es guanya immediatament el temps, perquè estava molt perseguit per la línia, però s'ha guanyat el temps perfectament. El passe va perfecte. Sí, cap a l'exterior. No, si te la claven, te la claven.
Ara, aquí també és veritat que aquí és on Giants ha tingut problemes fins ara, que ha sigut un cop estaven a la red zone. Veurem ara. La veritat és que si fa un tots amb Giants sí que acaba sent ja... Sí, perquè queda molt poc temps. És important. Buscaran la cursa i aturar el temps. Deixar que passi el temps. Aquí seria bo intentar recuperar, com així estaven fent. Sí, però no han aconseguit. La pilota. Ja temps mort demanat pels Dracs. Deuen quedar dos minuts. Eren 3.31. 3.31. Ho has sentit també, tot Badalona Sud. S'ha de reconèixer que tenim un so, i part de Llefià. Un so espectacular, eh? Doncs la cosa està complicada. Sí, aquest primer down ha sigut molt important, molt ben jugat per part de Giants. I la defensa fins ara havia aconseguit, tota la segona part havia aconseguit aturar l'atac de Giants, i justament amb aquestes tres jugades de passe han aconseguit posar-se en una situació fantàstica. Insisteixo que fins aquí ara és on han tingut problemes, però clar, s'ha de reconèixer que fins i tot està en una situació perfecta de field goal, que no sabem si se la jugaran, però ara sí que han quedat en una situació que es poden jugar fins i tot un quart down, perquè encara que et deixin anar tu dintre de la teva 10, sí, esgotaran molt de temps. Evidentment, ara ja Dracs està tenint que demanar els temps morts per aturar el rellotge, i per tant et deixaran moltíssim camp per recórrer, i pràcticament, o és probable que sense temps morts. Anem a veure la repetició. La jugada. S'ha de reconèixer. Ha sigut un cop dur aquesta recepció, perquè era un tercer i 20. Que s'ha transformat en un primer gol. Que segueixo insistint en que a mi m'ha semblat una decisió molt adequada, perquè en teoria evitaves un quart d'un curt. Sí. Vull dir que... Això mai se sap. Perquè no et podies imaginar que te la completessin amb aquesta facilitat. Clar, sembla ser que a vegades els és més fàcil fer una jugada de 20 yardes que una de 5, no? No, però també t'han estat completant els passes de 5, 6, 7 yardes. Vull dir que no... No, un joc molt balancejat. Moltes opcions, i ara estan en segona oportunitat, 8 yardes des de la yarda 9, 3 receptors a l'esquerra, canvis i delay of game. Delay of game. Han hagut canvis en les decisions de l'ofensa, de l'ofensiva. El número 7, equipo Giants, aplicarem 5 yardes, repetimos, segundo. Les ordres d'atac des de la banda les està donant Ivan Vente, que no l'estem veient jugant en atac ni en defensa. El dorsal número 3 dels Giants, segon i 13, la yarda 14. Insisteixo en que no sé si és millor que guanyin distància, eh? Ja. En teoria sí, tot el que sigui cap enrere. Que sí. Segona oportunitat. Quintana amb la pilota a la mà busca algun receptor. Ara vindria bé la intercepció. I passa incomplet, no ha pogut atrapar-la perquè estava pràcticament a la línia de gol, eh? Jonathan Piqueras. Molt bona la defensa de Drax amb Carlo, el jugador italià, Carlo Carminati, molt a sobre de Jonathan Piqueras, i tercera oportunitat, i no ha corregut el temps, perquè entre que abans hi hagi el temps mort, hi ha hagut la falta del delay, i aquesta passada incompleta, ens seguim per sobre els 3 minuts encara. Sí, que hi ha temps. I si ja que el va marcar amb 31 segons al segon quart de la Super Bowl, sí. Aquí tenim el Brady Gonzalo per poder fer-ho. Importantíssima aquesta jugada, tres receptors a l'esquerra, Álvaro Cosina a la dreta de l'atac valencià i Rafa Pineda. Bona pressió de Carmona! Bona pressió de Carmona i de Jordi Soler, finalment sac de Carmona! Endarrerint la situació, 15 yardes pràcticament, demana un nou temps mort. Sí, Drax està obligat a parar el rellotge cada vegada. Sí, li quedarà tan sols un. Més el 2 minute warning. El que passa és que, per lògica, tot i que ara sigui un quart llarg,
el Giants se la jugarà, no crec que... Sí. Ells se la jugaran. Sí, ara només faltaria que aquest quart ens reculessin en aquest quart. Estan sent especialistes, s'ha de reconèixer. I a més, com et deien a la primera part, l'atac desgasta molt la defensa, eh? Perquè els està esperant, parant, i a l'última, pam, te l'estan col·locant. I això desgasta molt. Ha estat 3 vegades a l'Enzoni, no ho han aprofitat per turnovers. Això és veritat, eh? No la poden clavar. Bueno, jugada clau en el partit. Primera de les jugades claus que ens esperen ara en aquests 3 minuts i escaig. Portem ja unes quantes. Ja ho hem estat dient abans, sobretot més aquesta que res, perquè hi tercer, quart. Sí, també la decisió del field goal o anar pel touchdown també pot ser clau, però hi havia molt de temps. Ara ja no queda tant. No. Ara aquesta és una quarta oportunitat on ja ens pot sentenciar el partit. I uns 22, unes 22 yardes. Sí, pràcticament quart i gol. Sí, perquè... I queda una yarda més. Perquè queda una yarda. És 22 a la 23. Veiem molt d'espai aquí per jugar l'1 contra 1 d'Álvaro Cosín a la dreta. Molta pressió. Veiem interceptat per Joan Carles Bartra. Veurem el retorn, importantíssim el retorn. Se'n va sol, se'n va tot sol, se'n va tot sol. Amb Menzel per davant per bloquejar l'1 de l'Anta. Veurem fins a quina yarda arriba. I arriba fins a la yarda 10. Veiem un mocador. Hi ha un mocador allà. Jo crec... No hi ha mocadors allà que són importants. Hi ha molts jugadors pel terra, perquè hi han hagut molts cops. Veiem... Ojo, perquè Joan Carles Bartra s'ha quedat a terra. Jo també crec que està asfixiat. El que li passa és que està asfixiat. O això, o sabem que té l'ombro. Doncs no. Perquè ha caigut una mica malament. Aquí tenim la repetició. Doncs no, sembla que s'ha fet mal, veiem la repetició. Pensava que era millor no atrapar-la, perquè era quart down, començaven així i si no podíem no, placar-lo. Però clar, el retorn, no, veient el retorn. Falta personal, crec que és necessària por el número 3, equipo Giants. La falta s'aplicarà al final de carrera, media distància, primero. Pues això encara és un regal més important. Molt, ha adelantat aquí el seu bloquejador, que potser si hagués esperat una mica li treia de perfil. Li treia en línia, treia en línia. A Íñigo Basurto. Aquí s'ha esperat. I aquí... Però aquí em preocupa això, que li ha caigut el jugador americà a sobre i el jugador de Dracs també a sobre. Vaja. No, sembla ser que no és res, sembla ser que no és res, el veiem aquí content. No, ja està rient. A la yarda 5, amb la falta personal. Sí, ha quedat sí, a la yarda 5. Sí, perquè s'havia quedat a la 10, la yarda personal és mitja distància. Doncs, primera i gol. Importantíssima, mira si ha sigut clau, que no només l'hem aturat, sinó que ara ens situem a la yarda 5. Igualment, i encara queda temps, eh? Igualment, Giants està jugant molt bé. Els turnovers estan igual. I és la quarta vegada que arriben a la red zone i la quarta vegada que no ho resolen, i no només no ho resolen, sinó que perden l'oportunitat. Amb la qual... Veia de mare Sergi Gonzalo buscant l'exterior. Finalment és placat pel dorsal 45 Ralf Pineda. Després d'haver guanyat una yarda, potser. Ara sí que un field goal no serveix. Ara, amb aquest sol, amb aquest sol no veiem ni la pantalla, ara, eh? Bueno, no, nosaltres tampoc tenim que mirar la pantalla, tenim aquí en vivo. En vivo, en directe. Segona oportunitat a la yarda 5, segon i gol. Formació tancada, Rivers intentant enganyar per Ian Escola. Ian Escola que busca l'exterior i arriba el touchdown. Touchdown, dos bloquejos per part de l'atac dels Dracs. Perdó, i arriba el touchdown d'Ian Escola. Ian Escola. Dorsal 21, que situa el 24, 22. Cert, una jugada preciosa perquè és una wildcat directa a Curtis Cannon. Snap directe a Curtis, que se l'ha donat. Aleshores li fa una Rivers a Ian Escoda. Molt bons bloquejos aquí de Javi. Sí. Veurem aquest últim. Javi Fernández per acabar-li d'obrir el touchdown. I ara és importantíssim el xut. Per tenir-los a distància de field goal, Carmona que no falla. I arriba al 25 a 22. Els Dracs que li aconsegueixen donar la volta al partit. Un partit que estaven perdent 13-20 a l'inici del tercer quart. I estaven perdent
Sí, a l'inici del quart quart estava 13-22. Ha sigut clau el safety, però sobretot ha sigut clau aquesta intercepció de Joan Carles, que no només ha evitat la anotació de Giants, sinó que ha deixat la pilota a la llarga 5. De fet era la 10, però sí, amb la falta que hi ha hagut ha acabat sent a la 5. Vull dir que la falta tampoc li dona tanta importància perquè només ha donat mitja distància. Sí. Insisteixo, aquí estem veient en la repetició del retorn. El retorn ha sigut impressionant. Per cert, impressionant la feina de Miquel, el nou jugador americà, que a més li ha fet la senyal a Bartra, perquè ho he vist en directe. Com estava corrent en línia. Sí, però que molt important la seva feina, que a més l'ha indicat que per la seva esquena podia córrer, cosa que efectivament ha sigut. Bueno, el bo és que Giants no té temps morts. Giants no li queden temps morts. Quedarà el del 2 minuts warning. Morning. I en tot cas, alerta, perquè és veritat que l'atac de Giants ha sigut capaç de córrer al camp amb molta facilitat i està a la distància de field goal. Exacte. Encara hi ha temps perquè passi qualsevol cosa. Veiem les repeticions de les jugades. Carmona que xuta. El kick-off, hi haurà retorn per part de Huete, Jorge Huete, dorsal 21 de Giants, que ha fet abans un molt bon retorn. Ara torna a escapar-se per l'esquerra. Increïble. Sí, perquè han aconseguit un grandíssim retorn novament. Perquè s'ha fallat el primer placatge i un cop ha trencat el primer placatge. I mira que l'ha agafat no massa còmode, la pilota. No, i Curtis Cannon ha arribat, però ha fallat el primer placatge i un cop fallat aquest primer placatge ha superat més a mig camp. Amb més de 2 minuts encara per endavant, ja hi ens està a la llarga 36. Encara que pot passar de tot, la veritat és que estem veient un partit que estem gaudint, Estem veient un partit de futbol americà. Estem passant malament també, però bueno. Bueno, però perquè nosaltres no som imparcials. Però s'ha de reconèixer que està sent un partit preciós i molt interessant. I el que ens espera encara. Primera i 10 a la llarga 37 del camp de Drac, ja per Giants. Quintana que busca la passada llarga. Passa, deflectada amb el casc. Ian Escoda l'ha deflectat sense voler amb el casc platejat dels Badalona Drags. Estava d'esquenes perseguint el jugador de Jaya. Sí, li ha donat la pilota. Ara arriba el moment. Ja no us dic el que queda perquè encara ben clar. Veiem aquí la ara veiem la repetició i veureu com hi ha tocat en el casc mentre es perseguia el receptor. Aquí ho hem pogut veure. El que està clar és que patirem. Sí, perquè si no li toca el casc es queda demanar la 10. I ja hi tornàvem a ser un altre cop a dintre de la Redson. Sembla ser que és millor que estigui dintre de la 10 que no fora de la 10, no? Si més no, per ara la defensa de Drax ho està aconseguint. 4 turnovers quan estaven dins de la 10. Bueno, veiem dos receptors per banda per als valencians. Segona oportunitat, 10 iardes. I ara Quintana que decideix molt intel·ligentment també per no gastar més temps, parar el temps, guanyar aquestes 4 llardetes. És tercer down i dues oportunitats més hem d'aturar. Ara és clau la secundària en aquests moments en què ja les forces flaquegen, perquè estem veient com estan recuperant jugadors com Mian, com Carlo, intentant agafar aire per aquestes últimes jugades perquè seran a buscar la victòria. Hem tornat a veure Quim Forneguera en funcions de strong safety o de linebacker, no? Linebacker exterior, em sembla. Està seguint allà a un dels receptors. Tercera oportunitat, 6 iardes, busca la passada, es troba ara i finalment llença el braç i troba tot sol al calçó, se li escapa! Se li ha escapat a Álvaro Cosín quan estava igualment, tot sol. Igualment, hi ha hagut un holding claríssim. Que no l'han pitat. No l'han pitat. Això sí que ho hem pogut veure, però se li ha caigut de les mans a Álvaro Cosín. El quart,
Mare meva, aquí veiem la repetició. Veiem aquí el holding sobre el número 54, sobre Àlex Mancha. Veiem com la llença aquí tot sol. Ja està tot sol. I li rebota. I ara sí, la jugada clau del partit. O Giants s'anota o s'apropa, o el partit serà per Drax. Quarta i darrer down. Busca la passada, el completa! El partit és pels Badalona Drax. Ara amb aquesta passada incompleta de Quintana sobre Jonathan Piqueras. Doncs mira, han estat tot el partit molt bé els receptors i ara en el moment clau aquestes dues passades incompletes els hi costa el partit als Giants. Un partit que veiem aquí la repetició. Ha estat molt bé executada la jugada. Ha estat perfecte. Aquí estava bastant còmode per agafar-la. Se li ha escapat finalment el bo de Jonathan Piqueras i ara Drax posarà genoll a terra. I així, genoll a terra, final del partit amb la victòria. Molt patida. Molt. S'ha de reconèixer que els Giants durant tot el partit, que no se'ls havia agrupat, no havien agrupat cap pilota tal, els hi ha passat ara just en el final. Sí. Junt, i jo crec que és la clau de tot el partit. Giants ho ha fet molt bé. Suposo que això que no hem trobat a faltar durant tot el partit, la manca aquesta sincronització fina, diguem-ne, entre el quarterback i els receptors, s'ha notat en els moments importants, que han sigut a la Benson i quan podien anotar, i ara en aquest últim minut. Sincerament s'ha de dir que comptant aquesta darrera, aquesta última, per la passada incompleta, estaven lluny, però la passada incompleta. Turnovers, són molts. Tot i així, si hagués tingut sort Giants, li fotia 40 punts a Drax, avui. Per això mateix, a veure, avui és el típic partit quan a vegades diem que aquest esport a vegades és injust, diríem, que avui el futbol americà ha sigut una mica injust amb Giants. Sí, també estem molt contents. Molt important, més veient com finalment Giants ha plantejat el partit, que jo crec que té un equip per fer molt de mal aquest any. Sí, senyor. Un aplaudiment aquí a tots els jugadors que s'estan saludant. Que tinguin molt bona jornada cap a Terres Valencianes. I el resultat final, 25-22. Hem de recordar també que hem patit dos greus baixes, com poden ser la d'Albert Pascual i la de Javier García. I bueno, 3 puntets. Vam perdre l'altre dia a València per 3 punts, hem guanyat avui per 3 punts. Està clar que en aquests partits els punts extres acaben sent claus. Sí. Com ha sigut el safety també. El que compta és que portem 2 victòries i una derrota, que aconseguim separar-nos de Giants, que s'està mostrant o es mostrarà com un bon equip per la lluita per les semis, que estem empatats amb Osos a la classificació amb 2 victòries i una derrota, que encara no hem pogut confirmar el resultat final del partit de Palma, però suposem que ha sigut victòria de Firebats. També es situen amb 3 victòries i cap derrota, i per darrere està Pioners amb una victòria, 2 derrotes, i Voltors, si confirmen aquesta derrota amb Giants, amb 3 derrotes. Des d'aquí, des de Drax TV, volem donar-vos les gràcies a tots vosaltres, donar les gràcies també a Ignasi Heras. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, donar moltes gràcies a la gent de Rècords Audiovisuals per estar sempre aquí amb nosaltres i fer possible aquesta retransmissió, i us esperem, em sembla que és ja el dia 1 de març, el partit aquí contra Voltors, sí, de Mallorca, que és el primer partit que tindrem aquí a casa, i res més, moltes gràcies per tot i fins la propera. Adeu, fins la propera, moltes gràcies.